Tothom, ja m'ha presentat la companya, soc el secretari de Manresa i farem avui una mica de xerrada respecte de lo que són les fundacions del sector públic local, almenys lo que jo he viscut respecte d'aquestes fundacions, entre altres coses perquè les pateixo. Les he patit i les pateixo. I ja veureu que tampoc, diguéssim, la presentació que faré no serà massa favorable a aquesta figura jurídica i sí que la publicació que s'ha fet a Aranzadi sí que m'ha agradat triar aquest tema justament per la singularitat que té. Llavors, comencem, si de cas, he preparat un PowerPoint, lo compartiré ara en aquest moment i comencem una mica a fer l'explicació i després els dubtes que tingueu, doncs ja los anirem resolent. Ara, si sóc capaç, sembla que sí que es veu. Molt bé. Doncs les fundacions del sector públic local. Molt bé, les fundacions. Tots a la universitat, si hem fet dret, van estudiar lo que és una fundació. I partim, en tot cas, de la seva existència, d'entrada. En tenim moltes. Les fundacions existeixen i existeixen des del punt de vista, o principalment les privades, que diguéssim que són les bones, i també les fundacions públiques, que no direm que siguin les dolentes, però que en tot cas són singulars, les singulars. D'on parteix la idea de la fundació? Doncs les fundacions no és un invent nou. Les fundacions existeixen des de fa segles, i les fundacions estan vinculades a l'administració local doncs, també des de fa molts anys. És a dir, hagi o no hagi en reconeixement del dret a fundar per part de les administracions públiques, que això és discutible o s'ha discutit al llarg del temps, han existit. Han existit des del punt de vista d'establiments públics de beneficència, han existit des del punt de vista de fundacions culturals en les quals s'ha participat per part de les entitats locals, sigui perquè els òrgans de govern, doncs, per les circumstàncies que fossin, doncs es fica dins del seu patronat o en la seva presidència alguna autoritat local, malgrat que fossin fundacions netament privades, bueno, era un clàssic, no? La fundació privada en un determinat municipi en el qual doncs, el patronat està composat doncs, pel capellà, per l'alcalde, un regidor i algun notable de la ciutat. Això fa que les fundacions acabin poc o molt vinculades al món local o, si més no, participades pel món local, ni que sigui des d'un punt de vista orgànic o de participació en els seus òrgans. Si anem a temps més recents, doncs partim de que el nostre ordenament existeix i es recull, no? Aquest dret de fundació, un dret que ja existia en l'article 34.1, que diu que es reconeix el dret de fundació, per tant, qualsevol pot fundar, per a fins d'interès general. Molt important. La idea de la fundació sempre està vinculada a aquests fins d'interès general. No existeix una fundació sense aquests fins d'interès general. Aquest dret, que sí que està a la Constitució, no és un dret fonamental, però sí que hi ha una reserva de llei, per tant, no és d'especial protecció, però sí que hi ha una reserva de llei i una garantia institucional. Comentaven, fins d'interès general són com molt, molt essencials i dona la casualitat que aquests fins d'interès general moltes vegades són concurrents a les finalitats de les administracions públiques, diverses, entre elles l'administració local. Què passa, doncs? Doncs que hi ha molt interès, o dirien, molta tentació, o n'hi ha hagut molta tentació al llarg del temps a crear fundacions per part de les administracions públiques. I aquí les tenim. El concepte legal, a part del que seria el dret a fundar, com que diu conforme a la llei i el desenvolupament ha de ser per llei, doncs tenim un concepte legal tradicionalment al Codi Civil i també a la llei 50-2002 de 26 de desembre, que és la llei de fundacions estatal. I llavors tenim les primeres complicacions des del punt de vista jurídic respecte a les fundacions, doncs és doncs, un règim jurídic bastant complex. Per què ho diem? Doncs perquè la Constitució sí que estableix aquest dret a fundar, n'hi ha un primer desenvolupament per part de la llei
aquesta 52.002, que és una llei ordinària, no ha de ser orgànica, però al mateix temps hi ha una distribució competencial dins de lo que és la disposició final primera, pels quals hi ha una determinació d'uns articles que són d'aplicació general, uns altres que són d'aplicació supletòria en defecte de normativa de la comunitat autònoma i alguns altres d'aplicació processal que sí que són d'aplicació general. Per tant, la disposició o el que seria la regulació de lo que és la fundació és molt complex i en cada moment hem de buscar quin seria l'aplicable a la nostra fundació. I d'entrada, ja avanço, el règim jurídic de la nostra fundació local, si és que tenim alguna o volem crear alguna, doncs és un règim jurídic que ha d'estar sotmès a la normativa, per principi, de la comunitat autònoma corresponent, en el nostre cas, al Codi Civil de Catalunya, atès que normalment les fundacions de les entitats locals no excedeixen el seu àmbit territorial o el seu àmbit d'actuació, seria estrany, no?, que una fundació d'un ajuntament o d'una diputació doncs excedís de l'àmbit de la comunitat autònoma. Si voleu tenir alguna normativa o conèixer les normatives autonòmiques reguladores de les fundacions, moltes comunitats autònomes en tenen. Està aquí en aquest enllaç que posa en aquest PowerPoint que segurament que us faran arribar. Jo li faré arribar a l'escola. I llavors, per curiositat, si teniu interès, doncs ho podeu veure. Des del punt de vista de concepte, la llei de fundacions, l'article 2.1, és un article de plena aplicació i diu que són organitzacions, al tanto, organitzacions, tradicionalment, almenys el que jo vaig estudiar a la universitat era que eren patrimonis afectats a un fi, però la llei ara el que fa èmfasi és en que són organitzacions que no tenen fi de lucre, molt important, no tenen fi de lucre, l'administració pública tampoc no ho té, malgrat que, per exemple, pot gestionar serveis a través de societats mercantils, que per definició sí que ho tenen, però són singulars, que per voluntat dels seus creadors, sigui una persona física, sigui una persona jurídica, doncs afecta de manera duradora un patrimoni a la realització de los fins d'interès general. I fins d'interès general que són primordials, que estan ja a la Constitució i que han d'estar sempre defensats o sempre presents en el que és la gestió. L'article 331.1 de la llei del Codi Civil, el llibre tercer del Codi Civil relatiu a persones jurídiques, a partir d'ara direm Codi Civil de Catalunya, afina més, crec jo, el que és la definició, perquè diu que és una entitat sense ànim de lucre, igualment que ho diu la llei de fundacions, que pot fer un o diversos fundadors, però introdueix una qüestió que parla de l'afectació d'uns béns o uns drets de contingut econòmic o la destinació d'uns rendiments i recursos per altres mitjans. Per tant, ja no hi ha una funció o una nota tan patrimonial, tant de vivirem de les rentes d'aquest patrimoni, que és una mica la idea tradicional de lo que és una fundació, sinó que les fundacions ja són actives. Ja són actives. Les fundacions en realitat obtindran i en realitat obtenen els seus rendiments i els seus fons per poder treballar, per poder aconseguir la finalitat d'interès general, normalment d'una activitat. I això és el que fa que les fundacions, d'alguna manera, doncs les administracions, millor dit, tinguin la temptació de constituir fundacions per gestionar algun tipus d'activitat o algun tipus de servei públic. Les fundacions. Importantíssim. La fundació, un cop està creada, viu per si mateixa. És a dir, molts cops, en el que és la pràctica habitual, pensem que la fundació és propietat que la fundació és propietat de l'administració, que l'ha fundat o és propietat del fundador. No, la fundació no té titular dominical. Té una entitat pròpia i, per tant, desvinculada totalment de lo que és el seu fundador. Al revés que associacions o societats que, d'alguna manera, hi ha alguna vinculació entre els socis o els associats i l'entitat. Llavors, la fundació, segons diu Ferrara, ja l'any 1929, doncs que s'interromp tota relació entre fundació i fundador, que el fundador passa a ser un tercer de la fundació i que fins i tot la fundació pot actuar contra el propi fundador o fundadora. Què passa, doncs? Que les fundacions d'entrada surten absolutament de l'àmbit i del control
al menos patrimonial, de lo que sería la persona fundadora, en aquest cas, si són públiques locals, de l'entitat local, i això genera una sèrie d'inconvenients a l'hora del seu funcionament que ja anirem veient al llarg de l'exposició. Vale. La fundació pública. Doncs la fundació pública, en principi, malgrat que han existit històricament, però que potser eren una mica especials, o el dret a fundar, la doctrina tradicional l'ha negat. L'ha negat Fernando Albi, l'ha negat la CUP Verdejo, per exemple, doncs ha estat negada. I Fernando Albi fins i tot diu que hi ha una incompatibilitat entre les entitats administratives centralitzades, és a dir, els ens instrumentals, i la fundació clàssica. Diu fins i tot que hi ha una incompatibilitat absoluta. Perquè diu que la fundació genuïna, la privada, la fundació privada, doncs té una finalitat pròpia, té un patrimoni afecte i desglossat totalment de l'ex fundacional, el que funda, i un subjecte autònom, diferent, independentment del fundador. I diu que les administracions públiques, ho diu en el moment que ho deia, 150, però podria ser fins i tot vigent actualment, doncs que propi una fundació no té, una fundació del sector públic, una fundació pública no en té, doncs perquè sempre utilitzarà serà instrumental d'una finalitat d'una administració pública. Per tant, el que farà no serà una finalitat pròpia de la fundació, no serà un fi en si mateix de la fundació, sinó que estarà exercint una potestat de l'administració. I l'administració, evidentment, tots sabem que les competències són irrenunciables. No li pot traspassar una competència a una fundació. En tot cas, l'exercici, si voleu, però més no. El patrimoni afecte i desglossat. Segons Albi, tampoc això es compleix, doncs, perquè el patrimoni sempre ha de ser de l'administració pública que presta el servei. Jo aquí ho posaria més en dubte. Això, en tot cas, és la seva precisió, posaria més en dubte perquè, de fet, el patrimoni doncs, pot sortir del que seria l'àmbit patrimonial de l'administració local. I després un subjecte autònom que diu que l'administració pública és una indivisible i les seves gestores, entitats, diguéssim, independents, doncs no tenen aquesta autonomia, independència total i absoluta de lo que és l'administració matriu. D'alguna manera, a veure, formalment sí que es genera una nova persona jurídica, la fundació adquireix personalitat jurídica. En tot cas, el que no tindria seria una autonomia total, atès que, com veurem després, els criteris o els principals criteris per mi, o si més no, els principals criteris que se necessita perquè una fundació sigui pública és que hi hagi un domini per part dels òrgans de govern de l'entitat local, que és aquí on hi ha el cordó umbilical entre el que seria la fundació pública o la fundació del sector públic i l'entitat local. Això per mi és molt important si el que volem fer és gestionar algun tipus d'activitat. Malgrat tot, el dret positiu ja en el temps d'Albi, el reglament de serveis de les corporacions locals, existia una fundació pública, però una fundació pública que no era una fundació pròpiament dita, una fundació com les que veiem nosaltres ara. Aquestes fundacions que estan regulades al reglament de serveis de les corporacions locals, que encara està vigent, doncs servia com una mena de precursors de lo que són realment, lo que per mi són realment les fundacions públiques, de dret públic, que vindrien a ser els organismes autònoms o les entitats autònomes empresarials, que sí que tenen aquestes notes institucionals i aquestes notes fundacionals, però en un dret públic. Fins i tot, malgrat que no són exactament el mateix, fins i tot, si anem a l'exposició de motius del ROAS, ens diu, en l'exposició de motius, doncs que un servei dins de lo que és la gestió directa estarà regulada per un organisme autònom, amb personalitat jurídica, que s'assembla a la fundació pública servei, però que en realitat és una idea nova. Sí que la fundació pública del reglament de serveis és precursora i fins i tot també en el decret 347 d'Aragó, que també vindria a ser el ROAS d'Aragó, malgrat que incorpora béns, doncs passa el mateix. No? És a dir, les fundacions privades sí que aquest reglament... El dret català local no la reconeix en cap moment, però aquest, la llei d'Aragó, la llei local d'Aragó i el decret aquest del 2002 a ser posterior a les lleis de fundacions postconstitucionals sí que ja recullen d'alguna manera l'existència d'aquestes fundacions públiques, ho veurem després. Aquestes fundacions privades vinculades a l'administració pública que surten des de la llei del 30-94
Però també diu que són diferents a lo que eren les fundacions de servei, públiques de servei, que en tot cas serien antecedents a organismes autònoms locals. Per tant, la fundació pública o la fundació del sector públic, per dir-ho d'alguna manera, seria algo diferent i seria algo una mica o molt estrany a lo que són les organitzacions, a lo que són els organismes vinculats o dependents de les entitats locals. Per tant, almenys és la meva tesi, jo crec que les fundacions públiques locals, fora d'algunes habilitacions, d'algunes comunitats autònomes que després veurem, no han d'existir fundacions públiques com a tals, com a molt algunes del sector públic local. Però, com veieu aquí, és com les megas, les fundacions públiques, o si li voleu dir, les fundacions del sector públic, haver-les ailes, perquè les coneixem, perquè existeixen, perquè les fundacions, diguéssim, les administracions locals, tant el que són els ajuntaments com diputacions, etc., n'han creat, i n'han creat moltes. Qui és el culpable? O a partir de quin moment comencen a proliferar les fundacions privades creades per les entitats locals? Doncs, senzillament, igual que tant la Cruz com Albi havien negat la possibilitat que les entitats públiques poguessin generar fundacions perquè ja, al seu entendre, tenien altres fórmules com els organismes autònoms o les fundacions públiques de servei que venien a ser aquests precursors, doncs apareix, després de la Constitució, la primera llei de fundacions, aquesta és la llei 3094, i es diu que, 94, i es diu que les persones que podran fundar, podran constituir fundacions, persones físiques i persones jurídiques, i aquí inclou les persones jurídiques públiques. Per tant, ja pot la doctrina dir el que vulgui, però al final acaba venint una llei positiva que es diu que poden fundar les persones jurídiques públiques. Aquest article passa pràcticament igual a la llei 50-2002, que és l'actual llei de fundacions, l'actual en vigor, i igualment els diu que poden fundar les persones jurídiques públiques o privades. A l'article 8.4 de la llei de fundacions ho desenvolupa una mica i especifica quan poden fundar les persones jurídico-públiques i que diuen que poden fer fundacions fora de que les seves normes reguladores estableixin el contrari. Ja veurem després les normes reguladores de les entitats locals què és el que estableixen. I per últim, el Codi Civil Català, seguint aquesta base de la llei, diguéssim, 34, la llei 3094, la 50-2002, que és la vigent, doncs igualment reconeix aquesta capacitat genèrica de que les persones, les administracions públiques puguin constituir fundacions. Fundacions de dret privat. Per tant, existeix la possibilitat de fer-ho, de fer una fundació privada? D'acord amb la llei, sí, les persones jurídiques públiques tenen aquesta capacitat, malgrat que la doctrina posterior, ja no parlem d'una doctrina tan remuntada a el que seria Fernando Albi o algun altre, sinó una doctrina més actual, com ara Carballeira, doncs diu que, a part de lo que seria aquesta habilitació, aquesta capacitat de dret privat, l'administració pública no té la llibertat de crear fundacions de dret privat. Doncs perquè l'administració pública, malgrat que tingui aquesta possibilitat legal, en abstracto, concedida pel dret civil, doncs ha de complir una sèrie de normes de caràcter públic. Llavors diu que, ella, en el seu argument, no, ens parla de que fundar, crear una fundació és organitzar l'administració, és l'exercici de la capacitat d'autoorganització i, per tant, això requereix una base de dret administratiu, organitzar-se. Creu que, malgrat tot, l'habilitació que fa la llei de fundacions basada en el 149.8 de la Constitució doncs no és la via més correcta com per establir la forma d'organitzar-se les administracions públiques. No deixa de ser l'exercici d'una competència de dret civil i no deixa de ser una norma civil, que, per tant, administracions públiques doncs, s'haurien de completar d'alguna manera. I, per últim, i després tornarem, doncs, clar, d'alguna manera, resulta que el que s'està fent amb aquesta norma de dret civil doncs és justament que l'administració pública, a través de la seva autoorganització, a través d'aquesta possibilitat que apareix de nou,
i una mica sorpresivament, doncs, pugui decidir organitzar-se sense atendre's a res més, cosa que va passar molt des que va entrar en vigor la llei aquesta de fundacions, va passar molt, i establir un estatut jurídic en el qual s'excepciona. És a dir, almenys l'experiència que jo tinc, quan he vist crear fundacions d'aquest tipus o les he patit, doncs, amb una simple decisió organitzativa de dir anem a crear una fundació, doncs ja marxem absolutament del dret administratiu. La Constitució, igualment, estableix, aquí en aquesta sentència, perdó, la sentència aquesta del Tribunal Constitucional, 5294, que ve una mica a recolzar aquesta idea de l'autora, doncs que l'administració actuï només al dret mercantil o civil no les exagera el deure de respectar l'ordre constitucional de competències. És a dir, que sembla que el legislador estatal en aquesta possibilitat, i l'autonòmic seguint l'estela, doncs aquesta possibilitat no acaba de tenir una base massa sòlida. Insistim, García Enterría parla de lo mateix, no hi ha prou capacitat per constituir les fundacions només per aquest títol, i fins i tot Garrido Falla ens diu doncs, que a través d'aquest sistema doncs, el que s'aconsegueix que és l'administració doncs, fugir, diguéssim, se sotmeti al dret privat de manera gairebé total. I parlem del moment en què apareixen aquestes normes. Després ja veurem que les coses han anat canviant i que les coses no són com en un principi eren. I per això ho dic, en el seu moment, l'any 95-96, les fundacions que es feien doncs, funcionaven d'una manera diferent. Bueno, el Tribunal de Comptes, fins i tot, no ja no són autors des de punt de doctrinals o no ja no són estudiosos del dret, sinó el Tribunal de Comptes fa un informe, el 932, de l'any 12, relativament recent, i conclou, a base de fer tota una sèrie d'estudis de les quantitats que hi ha moltíssimes fundacions al sector públic, conclou doncs, que les administracions no tenen, que malgrat tenen capacitat, no tenen habilitació legal per fer-ho. Perquè diu que no hi ha una normativa específica que habiliti legalment les entitats locals a fer fundacions, no hi és, fora d'aquesta genèrica civil, que és incompatible amb el principi d'autonomia local, entre altres coses, perquè si la fundació actua independentment, doncs queda fora de lo que seria el control de l'entitat local, cosa que tampoc és certa. Com hem dit fa un moment, al final els òrgans de govern de les entitats locals i perquè una entitat, de les fundacions públiques i perquè una fundació pública doncs, una fundació pública local ho sigui, ha de tenir alguna vinculació, si més no des del punt de vista orgànic. I, a més, que diu que, clar, l'exercici del protectorat per part de la comunitat autònoma, parlem de l'any 12, doncs comporta una activitat de tutela sobre les fundacions. En parlarem també d'aquest tema, de la tutela que fa els protectorats sobre les fundacions, perquè també, diguéssim, afegeixen unes dificultats a la gestió. També diu que hi ha una pèrdua de potestat de recuperació dels béns perquè queden fora de la base més local. En principi, quan una fundació és constituïda per un ens local, se l'ha de traspassar un patrimoni, ni que sigui una quantitat de diners. I aquest patrimoni, si no hi ha algunes si no s'especifica molt bé, i això és un tema que a l'hora de si algú té la tentació de constituir una fundació d'aquest tipus, doncs ha de tenir molt present, el destí dels béns, dels fons dotacionals o dels béns vinculats a la finalitat, doncs on van a parar quan aquesta fundació sigui dissolta i això, diguéssim, si no ho diuen els estatuts, doncs aquest patrimoni no el podrà recuperar l'administració local perquè haurà d'anar a altres fundacions o altres entitats sense ànim de lucre que tinguin la mateixa finalitat. I, a més, també diu el Tribunal de Comptes doncs, que l'utilització d'aquesta figura de la fundació no està justificada doncs, perquè hi ha d'altres que sí que són genuïnes del dret local doncs, que poden tenir aquesta funció com ara són els organismes autònoms, consorcis, mancomunitats, etc. Quan, diguéssim, l'entitat local ha d'actuar sobre aquest punt. En definitiva, ens diu Carballeira doncs, que a través del simple exercici d'aquesta capacitat atorgada per una norma de dret privat, no pública, una administració pot prendre la decisió tan senzilla com anar cal notari, almenys en aquell moment anar cal notari i perquè ho he vist fer, no? Anar cal notari i fer una fundació, doncs a partir d'aquí
ja l'administració en una certa rama de la seva activitat ja s'excepciona de l'aplicació del cabal jurídic administratiu, diguéssim, que s'ha anat construint durant dècades o segles, i per tant s'escapa dels controls de legalitat, d'eficàcia, d'igualtat, d'objectivitat, potestats exorbitants que li fa possible actuar. Això, torno a insistir, en el seu moment, ara les coses han canviat perquè, bueno, perquè tots hem viscut, o si més no la majoria, hem viscut aquest augment de control des de la crisi del 2008 sobre tota aquesta classe d'entitats i tot l'informe Cora i tot el tema de les de la racionalització del sector públic de a tots els nivells i del local en particular. En definitiva, l'aparició d'aquesta norma de l'any 94 i posteriorment recollida a la llei del 2002, al final la proliferació de les fundacions de dret privat, el que buscaven era el que es buscava anteriorment a les societats mercantils, municipals o de dret públiques, etc., que era bàsicament fugir del dret administratiu, és a dir, sortir dels controls, poder contractar de manera lliure, poder contractar personal de manera lliure, etc. És a dir, que la finalitat o l'eficàcia passen o s'intenta o hi ha la intenció doncs que passi pel davant de lo que és la legalitat i el control sobretot de coses tan importants com els fons públics i les finalitats. Però aquí es tracta de la gestió de serveis públics, o en aquest cas, com a molt, activitats. Podem gestionar un servei públic a través d'una fundació de dret privat? Perquè, clar, com deia, malgrat el que digui, tota aquesta doctrina i negui aquesta possibilitat de que les fundacions o les entitats locals puguin generar o puguin crear fundacions de dret privat, doncs existir existeixen. I com que és una realitat que està aquí, que està ahí, és a dir, i fins i tot està bastant reconeguda pel dret públic, la llei de règim jurídic és un exemple, malgrat que, com sempre, regulacions absolutament fragmentàries i molt inaplicables a lo que és el dret local, i fins i tot en el dret local comencen a haver unes tímides reconeixements, si més no d'una realitat existent, que és l'existència d'aquestes fundacions. Però, si parlem de la gestió de servei públic pròpiament dita, de los serveis públics pròpiament dits, doncs nos anem a lo que aquesta norma que tots coneixem, que és la de l'article 85.2, perdó, de la llei de base de règim local, que diu que les entitats públiques, els serveis públics, han de gestionar-se de la manera sostenible i eficient entre les que s'enumeren a continuació. Números clausos. Aquí posem les de gestió directa, perquè d'alguna manera la fundació privada vindria a ser un mode de gestió directa de les entitats, perdó, dels serveis públics. I aquí en la gestió directa què tindríem? Doncs per la pròpia entitat local, que agrada tampoc, per l'organisme autònom local, que vindria a ser una forma, com dèiem abans, de fundació pública en realitat, l'entitat pública empresarial local, una subforma, i la societat mercantil de titularitat pública, que és una cosa que ja està més experimentada. Però aquí no apareixen les fundacions de dret privat. No hi són. Si és un número clausus, què passa? Doncs, com que la norma és de caràcter bàsic, és la llei de bases de règim local, doncs es pot desenvolupar a través de lo que és la normativa de les entitats locals. I les entitats locals, fent una mica una repassada de les diverses normatives i lleis de règim local que n'hi ha a lo ancho i lo largo de les diverses comunitats autònomes, on tenim dos diversos reconeixements de lo que és la possibilitat de gestionar serveis a través de fundacions privades o dret privat. Doncs teníem, jo he fet com tres nivells o tres agrupacions. Una seria el reconeixement intens, que lo tenim a la llei d'Andalusia. Ho poso com a exemple, no? Perquè aquí estem a Catalunya, evidentment l'Andalusia no se'ns aplica, però ho poso com a exemple, doncs que sí, que efectivament reconeix aquest article 33.3G, és un article similar al 85, però que inclou com a forma de gestió directa dels serveis la fundació privada. La inclou, la reconeix al màxim nivell, com un organisme autònom, com una societat mercantil. Per tant, en Andalusia no hi ha problema per crear fundacions de dret privat que es permetin gestionar serveis públics.
Tindríem un reconeixement mig, diria jo, doncs, que comença per la llei d'Aragó i després diguéssim, hi ha com aquest corridor Balears-Aragó-La Rioja, que pràcticament tenen la mateixa regulació totes elles, i que diu que els entitats locals, com que aquestes lleis són posteriors a la llei del 94, doncs ja recullen aquesta possibilitat de fundar per part de les administracions públiques, i ens diu doncs, que poden constituir fundacions. Aquesta sí que és norma, és a dir, la norma civil, però també la norma administrativa que habilita, les dues habiliten, en el cas d'Andalusia claríssimament, i en el cas aquest d'Aragó, doncs diu que poden constituir fundacions i participar en la seva creació en altres entitats públiques o privades i particulars, fins i tot, en tot cas aquí tenim un problema, com se tria aquest particular, com es fa la selecció, per la selecció de fins de la seva competència, però després s'especifica molt clarament, però no per la gestió de serveis públics. Per tant, aquestes normes sí que permeten la creació de les fundacions privades, però per realitzar algun fin de la seva competència. Bueno, haurà de determinar en aquest cas què és el que se considera fins de la seva competència i què és el que considera servei públic. Gran discussió. I per últim, hi ha un no reconeixement o senzillament un silenci en la resta de comunitats autònomes, la resta de legislacions. En tot cas, moltes, l'únic que fan és reproduir l'article 85 i d'altres doncs no diuen res. La Catalunya, per exemple, suposo perquè també la nostra normativa és prèvia en general a la llei del 94, doncs hi ha silenci. Com a modo de gestió de servei públic, hi ha silenci. No diu res. Per tant, haurem d'estar... Bueno, sí que diu, la llei municipal parla de los modos de gestió, però que són els mateixos que la llei de bases de règim local. I aquí tenim, fins i tot, arribat a la jurisprudència, poder-se pronunciar sobre aquest tema, i aquí estem en una sentència del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya, de recent, de maig del 2021, doncs que nega a Catalunya, i per extensió, a les comunitats autònomes que no preveguin a la seva normativa, que bàsicament és Andalusia, potser l'única, la possibilitat, diguéssim, de generar una fundació com a manifestació d'autoorganització que habiliti l'utilització de fundacions per les entitats locals com a forma de gestió directa de serveis municipals o bé als organismes autònoms, entitats públiques i empresarials, i que, és a dir, perdó, que com a forma directa de gestió de serveis públics doncs, reconeix els que estan a l'article 85, però en cap cas, i diu aquí, que es puguin incorporar com a tal les fundacions jurídico-privades. Per tant, no és una pura interpretació que podem fer d'aquesta norma a Catalunya, sinó que el propi Tribunal Superior de Justícia s'ha pronunciat i diu que per gestionar serveis públics no podem fer fundacions de dret privat. No diu què passa en activitats. En principi, activitats no són serveis públics, en tot cas sí que haurem de caracteritzar molt bé a l'hora de fer els expedients que corresponguin que és servei públic que no ho és, i algunes activitats es podrien fer a través de fundacions de dret privat, algunes activitats. Però bé, això és imaginació del poder. Aquí aquest autor, el senyor Guimerans, doncs bueno, fa unes afirmacions, com que podeu veure aquí, que és com el món ideal, no? És a dir, quan crearem una fundació de dret privat que sigui de titularitat o que estigui creada per una entitat local? Doncs bueno, imagineu-vos, el món ideal. Un mètode racional d'anàlisi de les grans qüestions, finalitat pública, forma de finançament, possibilitat de rendibilitat del mercat, disposar de mitjans humans i material, molt important, que faci una assistència al sector ben definit, sòlida demanda social i que tingui tots els mitjans, sobretot el personal directiu, molt important també, és a dir, el nostre ideal, és a dir, que quan realment, i a Catalunya només per certes activitats, no per serveis públics, doncs, quan podríem fer una fundació? Doncs quan sigui necessari fer una fundació, senzillament. Si és que al final es considera que això ha de ser bo a través d'algun tipus d'argumentació racional, algun tipus d'argumentació que tingui un pes, que tingui un mínim d'envergadura
i que doni doncs, per tenir personal i que doni per tenir pressupost i perquè doni perquè realment existeixi una entitat que valgui la pena doncs, per gestionar el que sigui que no sigui un servei públic, perquè, clar, l'experiència ens demostra doncs, que moltes vegades les fundacions doncs, tot això careixen i l'únic que acaben funcionant és doncs, d'una manera doncs, com molt precària. Almenys l'experiència que jo tinc. Molt bé, doncs dit això, com que a veure les AILAs, les fundacions de dret privat, doncs la legislació administrativa, la legislació pública, lo va reconeixent. Ja hem vist que en alguns de manera molt oberta, tal com Andalusia o La Rioja, més o menys limitadament, però el que seria la legislació local, la bàsica i la legislació local catalana, realment, i el règim jurídic, la llei del règim jurídic, doncs normes aplicables a les fundacions privades de titularitat pública, titularitat pública, no, perquè no tenen titular, sinó de fundació pública, doncs poquetes, molt poquetes, d'acord? Llavors, quines tenim de normes que sí que tinguin alguna referència en aquest tipus d'entitat? Doncs mira, tenim l'article 129 de la llei de règim jurídic, que és d'aplicació general, de les poques normes d'aplicació general que parla de fundacions, perquè sí que l'Estat té una regulació de les fundacions més completa, malgrat que també es remet molt a altres normes, doncs ens dirà que s'escriuran a un ens local doncs les fundacions, és a dir, quan una fundació de dret privat podem dir que és una fundació del sector públic local? Doncs quan, respecte d'una entitat local, doncs l'Ajuntament, la Diputació, el Consell Comarcal o l'entitat local que sigui, la Mancomunitat fins i tot, doncs tingui la majoria de patrons. Ja ho comentàvem fa un moment, sí que la fundació acaba tenint una autonomia patrimonial i una independència de l'entitat del fundador o de la fundadora, però això passa molt en el dret privat, sobretot quan és mortis causa la fundació o quan el fundador desapareix, però no en el món jurídic públic. Per què? Doncs perquè normalment l'administració no es mor o no desapareix. Llavors, malgrat sí que hi hagi una autonomia des del punt de vista de patrimonial, al final les vinculacions venen o bé perquè hi ha una majoria de patrons, per tant, control dels òrgans de govern, i no m'imagino una fundació de dret privat que gestioni res que tingui a veure amb servei públic, Andalusia, bàsicament, o activitats, La Rioja, o activitats, Catalunya, fins i tot, si volem, i en cauteles, doncs que no estigui vinculada, que no estigui governada per l'entitat local. Tenir facultat per nomenar i destituir la majoria dels membres dels òrgans executius, sigui estatutàriament, sigui perquè efectivament tens la majoria de patrons. Tenir facultats del personal directiu, bé, ser més de lo mismo. Nomenar i destituir la majoria dels membres del patronat, bueno, finançar més d'un 50% l'activitat desenvolupada o tenir la majoria en el fons patrimonial. Però això seria una d'això, inscripció econòmica, perquè això són normes que van sortir de la llei d'estabilitat pressupostària i, en tot cas, aquestes qüestions jo crec que sí, evidentment, si el que s'aporta és més del 50%, quedarà vinculada, però no sota el control. I és molt important, crec jo, que perquè una entitat sigui de servei o sigui instrumental, doncs ha d'haver aquest govern per part de los òrgans de l'entitat. D'acord? Aquestes serien criteris d'inscripció. Criteris d'inscripció bàsicament per control. Després en tenim d'altres normes. Tenim altres normes com, per exemple, la pròpia llei de contracte del sector públic, l'article 3.1, i el 103 de la llei de base de règim local, que s'estableixen doncs, que les fundacions públiques, no ens ho perdem, una, la del contracte del sector públic és per establir doncs, que efectivament se li aplica aquesta normativa, i l'article 103 bis és una normativa afegida doncs, per controlar la massa salarial d'aquestes entitats vinculades a l'entitat local, però res més, no regulen res més. Però sí que donen uns criteris, no? La constitució inicial amb una aportació majoritària de l'entitat local, que el patrimoni estigui integrat en més del 50% de béns del sector públic i que la majoria dels drets del seu vot
de vot, perdó, el seu patronat siguin de l'entitat local. Per tant, aquestes serien les fundacions de sector públic, fundacions privades, sector públic local, les que estiguessin, complissin algun d'aquests requisits. Si teniu alguna experiència en alguna d'elles, doncs veureu que aquests requisits es compleixen. Almenys l'experiència que jo tinc, la poca que tinc en fundacions, doncs es compleixen. Aquests criteris, aquí teniu sentències que els apliquen, i els apliquen a bastament en multiplicitat de qüestions. I bueno, dit això, doncs passaríem, diguéssim, a el que seria la possibilitat, és a dir, de fundar, la capacitat de fundar, i la no capacitat de fundar. I m'explico. És a dir, hem comentat fins ara si una entitat local pot o no fundar fer una fundació privada, però també tenim algunes normes administratives que neguen aquesta capacitat en determinats casos. Doncs, per exemple, l'article 8.4 de la llei de fundacions diu que tindrà capacitat per constituir fora que les seves normes reguladores estableixin el contrari. Per tant, ja tenim una excepció. Tampoc és que la declaració sigui tan àmplia, aquesta capacitat de fundar. O l'article 331.2.3 del Codi de Catalunya, doncs, poden fundar les persones jurídico-públiques, però fora de que les seves normes no ho prohibeixin. No ho prohibeixin. Llavors, tindrien algunes previsions especials que estan a la disposició addicional novena, que segurament que tots coneixem, que de la llei de bases de règim local, que són aquelles típiques que diuen que les entitats, bueno, típiques, molt conegudes, que les entitats locals i organismes autònoms que en depenen no podran adquirir, constituir, ni directa ni indirectament, és a dir, de cap de les maneres, fundacions, entre altres entitats, durant el temps de vigència del pla econòmic financer o pla d'ajust. Per tant, en aquesta previsió, que per mi és una previsió, quan dic aquí, temporal, perquè serà mentre el pla d'ajust estigui en vigor, doncs l'entitat local no tindria capacitat per fundar, no ho podria fer, no perquè estigui prohibit, és que no ho pot fer. I després una permanent, una que també està en la mateixa disposició addicional com a permanent, però en l'apartat 3, que parla de que les entitats, societats, consorcis, fundacions, unitats, etc., que estiguin escrits vinculats o siguin dependents d'entitats locals, és a dir, entitats de segon nivell, no podran constituir de manera absoluta ni adquirir nous ens de qualsevol tipologia, tampoc fundacions. Per tant, tindrien falta de capacitat de les entitats locals per constituir fundacions durant el temps de vigència del pla econòmic financer i tindrien que aquesta temporal i falta de capacitat absoluta, doncs, perquè les entitats que ja depenen d'una entitat local puguin constituir fundacions de cap classe. Per tant, bé, ja s'està bé, almenys a mi. Com constituir una fundació? Bueno, dit el que comentaven abans, diguéssim, ateses les possibilitats de que sí que es puguin constituir fundació, en principi, malgrat hi hagi tots aquests dubtes, al final acaben existint i acaben fent-se. I bueno, anem a veure si en tenim o volem constituir una fundació, si ho justifiquem prou i considerem que efectivament es pot fer, doncs com es fa? Doncs com que les fundacions, com hem dit fa un moment, les fundacions de caràcter local, doncs en principi no es cediran de l'àmbit de la comunitat autònoma, és a dir, de l'àmbit català, doncs haurem d'aplicar per aplicació de la disposició final primera de la llei 50-2002, doncs el Codi Civil de Catalunya. I per tant, què diu les modalitats de constitució? Doncs es poden fer intervius, això ja ho sabem tots de la carrera, o per causa de mort. Evidentment, les administracions públiques no es moren i per tant, doncs serà sempre una constitució intervius. I com es farà? Doncs a través de l'atorgament d'una carta fundacional, amb un contingut determinat que està a l'article 331.4. Però, clar, és tan fàcil com... Perdó. D'acord? Una carta fundacional. Llavors, a veure, que m'he saltat. Les fundacions, doncs, les podrien constituir a través d'aquesta carta fundacional, però les entitats locals, a part de que el que seria una fundació ex novo, en poden adquirir o determinades fundacions privades poden acabar pertanyent
al sector públic local amb posterioritat a la seva fundació. És a dir, que no necessàriament perquè una fundació de dret privat sigui, per tant, o estigui vinculada a un ajuntament, ha d'haver-lo creat, ha d'haver-lo fundat aquest ajuntament o aquesta entitat local, sinó que hi ha diverses possibilitats. La constitució ex novo és una, lo fa la pròpia entitat local, però ostentar el capital fundacional es pot fer doncs, a través de les diverses aportacions, pot ser aportacions a al fons dotacional o al fons patrimonial de l'entitat amb posterioritat. També es pot fer per modificació estatutària d'una fundació preexistent, de tal manera que al final l'entitat local no estigui a maria de vots o pugui nomenar els directius, etc etc. Aquest és un fenomen que es dona i que jo he viscut. I també per constitució externa, una cosa estranya, que dius, home, com una entitat local pot, pot obtenir una constitució, una fundació per constitució externa? Bueno, ja ho veurem. Hi ha una possibilitat. Per tant, dit això, la manera de fundar, doncs, bueno, a partir d'aquí sí que per fundar hem de fer la carta fundacional, però les administracions locals no tenen llibertat absoluta per anar, diguem, de decidir demà que nos anem a la notaria a constituir una entitat d'aquest tipus. I per tant, això què ens implicarà? Doncs hem de fer tota una tramitació prèvia, en funció de com sigui aquesta fundació, de com estigui constituïda, doncs haurem de fer tota una tramitació prèvia. Per exemple, si volem gestionar un servei o una activitat, doncs haurem de fer un expedient de l'os del ROAS d'establiment del servei o de definició de la modalitat. Si el servei ja existeix i es vol gestionar a través d'una fundació, que ja han dit que a Catalunya no podem gestionar serveis, però en el supòsit que es pogués, o que és una activitat, ja no un servei, i s'està gestionant d'un altre mode, sigui directe o sigui indirecte o sigui a través d'una altra modalitat, doncs haurem de fer un expedient de modificació de la forma de gestió del servei d'activitat. Què és una iniciativa econòmica? Doncs haurem de fer un expedient per actuar aquesta iniciativa econòmica. Aquestes, des del punt de vista de la finalitat, d'interès públic de la fundació. Però, clar, la llei o la definició de lo que és una fundació es demana que, a més, ha d'haver un patrimoni o ha d'haver una quantitat que estigui vinculada de manera permanent a aquesta finalitat. I, per tant, l'administració matriu, l'administració que vol constituir aquesta entitat, què haurà de fer? Doncs disposar d'un patrimoni doncs, per dotar aquesta fundació. I això què es porta? Doncs es porta o bé a desemborsar una quantitat dinerària i, per tant, ha de fer algun expedient doncs, per fer aquesta aportació dinerària o, si és amb béns, doncs, un expedient per cessió gratuïta de béns, mobles i immobles, en cas de que no sigui dinerària. I això implica l'actuació de les normes de règim patrimonial de les entitats locals, perquè, al fin i al cabo, no deixa de ser cessió gratuïta de béns, que és possible. L'ordenament jurídic català ho permet i, per tant, es podria fer. I després també, clar, després, a part de tots aquests expedients, hauríem de fer un acord de creació de la fundació, perquè no deixa de ser crear una nova persona jurídica i això és competència del ple de la corporació, a més, amb majoria reforçada, majoria absoluta. Igualment, en aquest acord de creació de la fundació haurem de nomenar representants o les persones representants al patronat, perquè en principi, si el que hem de fer és gestionar alguna cosa de l'entitat, i ja he insistit molt, doncs haurem de tenir majoria de vots en aquest patronat. Patronat que, per una altra banda, doncs pot tenir representació social àmplia, sempre que hi hagi majoria de l'entitat local. Aprovació inicial dels estatuts de la nova entitat per a la carta fundacional ha de contenir uns estatuts, una exposició pública perquè pugui haver al·legacions per 30 dies i, per fi, quan ho tenim tot, anem a cal notari i constituïm la fundació i atorguem l'escritura, perquè al fi la carta fundacional és una escritura. ¿Vale? Llavors, a partir d'aquí ja tindríem el que seria com tota una sèrie de tramitacions prèvies abans de poder anar a establir o abans de poder anar a crear una fundació. Requisits. Doncs, quan constituïm una fundació nova, doncs hem de tenir finalitats d'interès general. Aquestes finalitats d'interès general doncs, hauran d'estar dins dels àmbits de les competències municipals. Això, que és tan elemental, doncs a vegades s'oblida. Si hi ha una activitat econòmica, és a dir, si hi ha una activitat eventualment en contingut econòmic, doncs
aquesta activitat. La fundació pot funcionar, com hem dit, i el Codi Civil Català ho especifica molt bé, com hem comentat, doncs, que pot haver un patrimoni vinculat o pot ser una activitat econòmica, doncs pot ser la pròpia activitat prestacional, la que sigui, la que generi doncs, els fons per al funcionament, o alguna que estigui vinculada o no vinculada, però que li proporcioni aquests fons. Un patrimoni afectat ha de ser suficient, vol dir que per les finalitats no ha de cobrir-les, ha de poder-les cobrir adequat, doncs, aquest patrimoni, sigui dinerari o sigui en béns, doncs ha de ser adient a la finalitat que podem prestar. Poso un exemple, si volem fer, doncs, no sé, algun tipus de llar d'infants o volem gestionar una residència d'avis, doncs pot ser molt adequat, doncs, un edifici que tingui el municipi, doncs, que antic o no antic, doncs, que tingui, doncs, que sigui adequat, doncs, per les seves característiques arquitectòniques a poder-ho fer, i en canvi potser no és adequat, doncs, escriure una nau industrial. I l'organització, el patronat, això també s'ha de definir, i també, bueno, en el patronat la llei estableix, doncs, que és on s'estableix la d'això, la personalitat jurídica. Molt bé, doncs, la carta fundacional, un cop hem fet tots aquests expedients, fent la carta fundacional, que és una escritura pública, l'ha de constar tot això, d'acord? Molt important el patronat inicial, per tant, a l'acord del ple ha d'estar ja establert qui formarà part d'aquest patronat, i perquè abans de l'inscripció, doncs, aquestes persones han d'haver acceptat el càrrec. És un requisit molt important. I també a la carta fundacional es podrien incloure algunes condicions que la corporació municipal vulgui establir, o corporació d'un altre tipus vulgui establir en el que és aquesta fundació privada que vol constituir, doncs, per gestionar el que considereu. Molt bé, i els estatuts que han de tenir? Doncs tot això, ha de contenir la paraula fundació, la durada, si no és indefinida, en principi l'entitat local serà indefinida, el domicili, que ara està estable, bueno, després en parlarem, finalitats, tornem a la idea, l'àmbit territorial és important, en principi el municipi, la comarca, la província, l'àmbit territorial de l'entitat, perquè, bueno, podria ser que existissin d'altres tipus, que tinguessin un àmbit territorial més ampli, però és molt important des del punt de vista de la llei aplicable, perquè serà la catalana o serà l'estatal. Les regles bàsiques per a l'aplicació de recurs, organització de funcionament, òrgans diferents que es poden constituir i disposicions per evitar conflictes d'interès, important, la normativa de fundacions sempre està vetllant molt, doncs, perquè els conflictes d'interessos entre els fundadors i els patrons, entre la fundació i els patrons, doncs no succeeixin. I també la destinació dels béns sobrants, ja ho hem comentat fa una estona, molt important a l'hora de fer els estatuts, que s'estableixi, doncs, que els béns que l'administració destina a la creació de la fundació, a la dotació, doncs, que vinguin cap a l'entitat local, és a dir, que quan es dissolguin, doncs se reintegrin al patrimoni municipal, perquè si no, malament. Alguna norma d'alguna comunitat autònoma ja ho estableix. No sé si és la de la Rioja, crec que ja estableix ja per llei que quan està fundada per un municipi, per una administració pública, doncs el patrimoni a la dissolució torna a l'administració pública. Ja ho diu la llei, però a Catalunya no ho diu i, per tant, l'on d'establir els estatuts. Molt important. El domicili, si és una d'això catalana, doncs ha d'estar dins de Catalunya i normalment ha d'estar on hi ha la seu o on estiguin les activitats principals. La dotació inicial, com a mínim 30.000 euros. Ja veieu que la quantitat tampoc és que sigui, parla de la llei d'una, com a mínim, el que passa és que la llei diu que sigui suficient. En funció de l'activitat que farem, doncs ja veurem si 30.000 euros són suficients o no. Han de ser adequats, ja ho hem dit, per les seves activitats, lliures de càrregues, perquè un bé amb càrregues tampoc és que sigui massa útil. La dotació inicial, si volem fer o constituir una fundació, doncs ha d'estar portada abans de la inscripció, per tant, fent l'escriptura i automàticament hem de portar-ho. Com a mínim, si és dinerari, un 25% es pot derivar fins a 5 anys. En els ens públics, constituint ens públics, doncs llavors el compromís ha d'estar a l'escriptura.
I si són béns, han d'estar valorats pericialment perquè el valor que es fiqui a l'escritura doncs sigui un valor contrastat. Això seria com una seria la fundació de l'entitat per part de l'entitat local ex novo, però també podem tranquil·lament transformar una fundació preexistent en una fundació del sector públic local. Pues molt senzill, aportant un patrimoni o prenent el control. I prendre el control nos va a dir, doncs, ho farem a través de la modificació estatutària. Molt important, i han insistit diverses vegades, doncs, que aquest control existeixi per part de l'entitat local si el que volem fer és gestionar algun servei o alguna activitat. I una cosa molt rara, però que també pot existir, que seria la fundació externa, és a dir, que ni el municipi ni l'entitat local en qüestió es plantegi gestionar cap servei ni cap història a través d'una fundació ni se li passi pel cap, però que pugui haver un tercer, un particular o una institució, doncs que constitueix una fundació que acabi sent una fundació del sector públic local. I direu, home, això pot passar, no pot passar? Doncs pot passar perfectament. Imagineu la baronessa Thyssen, doncs que arriba al nostre municipi i diu, us donaré aquí, muntaré un museu, us donaré una sèrie de fons, però això la gestiona la fundació. La fundació la fundo jo i posaré els seus òrgans de govern, que la majoria de patrons seran de l'entitat local. Evidentment, no pot obligar l'entitat local a acceptar-ho, però imagino que davant d'una proposta com aquesta, l'entitat local doncs, possiblement l'accepti i possiblement acabi sent tenir una fundació de dret privat que estigui fundada per un tercer, per una tercera persona. És un exemple. I aquesta, per mi, potser seria les fundacions privades més genuïnes que podrien formar part del sector públic local, perquè en realitat, bueno, no deixa de ser una activitat cultural, és una convenció municipal, però promoguda per un tercer. I, evidentment, no despreciarien, diguéssim, una iniciativa d'aquest tipus, segurament, de tot pot passar a la vida. La personalitat jurídica, quan s'adquireix? Doncs s'adquireix no en la carta fundacional, sinó en el registre de la fundació al registre de fundacions, que depèn de la Generalitat i que només es pot denegar quan l'escritura no s'ajusti a la llei. Per tant, han de procurar doncs, que aquesta escritura estigui ben feta i tota la tramitació prèvia, malgrat que aquí tindrem la inestimable ajuda de la notaria, doncs perquè en saben, i això normalment ens ajuda molt a fer això. D'acord? En l'acte de Constitució i bueno, a la inscripció, el Codi Civil de Catalunya també ho diu, i no té més. La inscripció es pot fer després de la Constitució, evidentment, de l'atorgament de la carta, i l'obligació que tenen els patrons és de fer, és com una mica allò de les societats mercantils en Constitució, doncs, durant el temps en què no s'inscriu, doncs ha de vetllar pel patrimoni, i molt important també, perquè no es podrà ser inscrit si no, les persones designades com a patrons no han acceptat el càrrec. Per tant, no només és l'escritura, sinó les acceptacions dels càrrecs per part dels patrons i patrones. I fins i tot, aquí entra el protectorat ho pot fer, pot inscriure la fundació d'ofici, si en el termini de 3 mesos no ho fa l'administració. I si els patrons, aquestes persones que estan destinades a formar part del patronat, doncs no han acceptat, doncs pot designar fins i tot nous patrons. I aquí tenim un exemple de la interferència, i després en parlarem del patronat, de la interferència que comença, ja ho anirem veient, a tenir una entitat externa que en principi a Catalunya és la Generalitat de Catalunya, el protectorat, i després en parlarem sobre el protectorat, en la vida de la fundació. És a dir, una fundació que en principi, si la volen constituir per gestionar algun tipus d'activitat, doncs resulta que tindrem una sèrie de portapisses, una sèrie de dificultats a l'hora de la seva gestió, doncs perquè el protectorat té un paper molt important, és un paper garant, és molt important, però té un paper molt important. No tindrem una llibertat molt, molt, molt gran a l'hora de la gestió. Bueno, què més? Doncs a partir d'aquí, com s'organitza el patronat? És una de les coses, marxa el temps ràpid. Com s'organitza el patronat? Doncs
Doncs, perdó, com s'organitza la fundació? Doncs a través del patronat. La fundació, d'acord a la normativa, a la llei, a la llei catalana, al Codi Civil, doncs és molt plàstica. És a dir, pràcticament l'òrgan, en majúscules, és el patronat. I el patronat, a partir de lo que és el patronat, es va generar la resta d'organització de la fundació. El patronat és l'òrgan de govern, administra i representa, això diu el Codi Civil, també ho diu la llei de fundacions, d'acord amb la llei i estatuts. Els estatuts són molt, molt importants, per tant, a l'hora de constituir una fundació d'aquest tipus, anem de vetllar molt bé, com els estatuts, el que diuen els estatuts, però no diu quines competències, diu l'òrgan de govern. Per tant, la llei està pensant en que aquest òrgan de govern, el patronat, té totes les competències. Té totes les competències, i tot la representació. Una cosa curiosa, almenys, si més no, el que estem acostumats a les entitats locals, no? Perquè la representació, doncs, és, en principi, una persona física que representa l'entitat, i en aquest cas és un òrgan col·legiat, no? Representa. I les competències? Doncs no existeixen com a tals, totes les competències. L'únic que fa la legislació, tant la catalana com l'estatal, com la de la resta de governs autònoms, és establir les que no són delegables. Les que no són delegables. I la resta les pot delegar, però en principi les té totes. Hi ha altres pautes organitzatives? Sí. Nos parca una mica la llei en òrgans que han d'existir, però que ben bé tampoc no són òrgans. Com és la presidència és la presidència, però en principi forma part de l'òrgan de govern, que és el patronat, no té atribucions pròpies, fora les de funcionament. La secretaria, important, perquè molts cops tenim la desgràcia, els secretaris municipals, doncs, d'haver de ser, també, de fer la secretaria d'un artefacte d'aquest tipus. I, per tant, doncs, hem de saber una mica que aquest òrgan existeix, òrgan, funció, càrrec. I altres òrgans complementaris que poden existir i que la llei permet que existeixin, que poden ser, doncs, comissions executives, consells consultius, comissions ètiques, aquí de tot, comissions de comptes, però tots aquests òrgans han de ser creats o han d'estar regulats pels estatuts. No poden ser creats per acords simples del patronat, sinó pels estatuts. Per tant, qui és l'òrgan de govern per antonomàcia? El patronat. Hi ha un president, una presidenta que és del patronat i una secretaria que també és del patronat. I si hi ha òrgans complementaris, han de ser regulats per els estatuts. El patronat no pot delegar. Una mica per saber les que són més importants. Aquí deixo la llista. Tampoc no ens estendrem més perquè ens falta el temps. Ja m'he menjat gairebé tot el temps. I totes aquestes i les que requereixen, i això ho destaco, autorització, aprovació del protectorat. Tornem a trobar-nos amb el protectorat, perquè hi ha una sèrie d'actes que aquest protectorat ha d'intervenir en la vida de la nostra fundació. Com, per exemple, la fixació de retribució adequada dels patrons que prestin serveis diferents, l'alineació onerosa gratuïta de diversos béns, contractació de patrons amb la fundació. Per tant, ja tenim aquí una primera intervenció del patronat, declaració responsable, que és un procediment específic, i autorització, ja no declaració responsable ni comunicació, per disposar, i fixeu-vos, béns si provenen d'ens públics. Béns si provenen d'ens públics. Per tant, si són fundacions fundades, valgui la redundància, per una entitat local, tota la seva dotació ve d'això, d'una entitat pública, i finançats per l'entitat pública, doncs també. I per tant, alineacions, després ho veurem, doncs han de ser en intervenció del patronat, si més no, comunicació. L'organització de la fundació, molt flexible, molt flexible. El patronat és el que té totes les competències i té diverses tècniques per organitzar-se, la fundació. Delegació de competències en membres del patronat, la delegació sempre en membres del patronat, en un sol patró o en diversos, que podria ser mancomunada solidària, en un òrgan col·legiat, però ha d'estar creada pels estatuts, també pot haver delegacions, comissions executives en principi, l'apoderament de terceres persones que poden ser o no membres del patronat, aquest apoderament sol passar molt en gerències i en algun tipus d'apoderaments, advocats, etc. I direcció de la gestió ordinària, que és una fórmula específica del Codi Civil de Catalunya, que és aquest del 332, doncs que també ha d'estar previst als estatuts quin és l'òrgan que té atribuït aquesta gestió ordinària. Me remeto.
És col·legiat, format per persones jurídiques i físiques. Pot estar format per persones físiques i jurídiques el patronat. Vale, com a mínim tres. Normalment entendrem més en un patronat d'aquesta classe. Les persones físiques han de complir aquests requisits, capacitat d'obrar, no estan habilitats i no estan condenats per delictes contra el patrimoni o l'ordre socioeconòmic. I les persones jurídiques han d'estar a lo que estableixin les entitats respectives respecte a su representació en òrgans. Clar, en aquest cas, nosaltres com a entitat local som una persona jurídica i participarem en el patronat designant els nostres representants o els representants, però pot ser de dues maneres, d'acord amb la llei, designant representants o que sigui patró el propi ajuntament. Cabria la possibilitat. Evidentment, aquesta és una solució molt, molt, molt negativa i, per tant, el que diguéssim es recomana, doncs, lo normal, doncs que se designin persones de dins de l'ajuntament perquè siguin, formin part d'aquest patró. D'acord? Hi ha una norma molt específica perquè que ens parla dels ens locals, doncs, com qui ha de signar aquests patrons, aquestes persones. Doncs hi ha una norma específica en els municipis, que és de les poques normes que la llei de règim local es refereixen a les fundacions, que és l'article 127 de la llei de bases de règim local, que és per municipis de gran població, que diu que és la Junta de Govern local. Cosa curiosa. Els municipis de règim comú no se sabe qui es designa. Doncs, bueno, aquí poso una sèrie, no se sabe, sí que se sap el ple en principi, però aquí poso les normes que podrien establir o justificar la conveniència del ple. Bàsicament, la norma aquesta del ROF que regula lo del ple de Cartipàs, que una dels continguts és designar representants dels òrgans que siguin conveniència del ple, bueno, és el que l'acostum que fem, que siguin designar pel ple aquest tipus de representants als patronats o altres entitats. I, bueno, i aquí podrien establir que la conveniència del ple doncs, és per aquests motius. No m'estenc més perquè el temps fuig. Els patrons accepten el càrrec, entren en funció des que accepten el càrrec. Persones físiques poden fer-ho a la carta fundacional, en document privat legitimat notarialment, certificat de la secretaria també legitimat notarialment o compareixent davant del protectorat, que és la fórmula habitual. La forma habitual quan la fundació ja està constituïda, perquè si no està constituïda, evidentment, no podem fer un primer patronat perquè no han acceptat el càrrec i, per tant, l'acceptació del càrrec haurà de ser per una de les fórmules diferents. Sempre, al final, tot s'ha d'anar a la notaria doncs, a poder-lo legitimar i tot després s'ha d'accedir al registre de fundacions. El registre de fundacions està molt present en la vida de la fundació. D'acord? Les persones jurídiques accepten per acord d'anar competent, però això ja ho descarto, la possibilitat de que l'Ajuntament pròpiament formi part del patró. Com s'exerceix el d'això, el càrrec de patró? Doncs personalment. No pot ser, diguéssim, que es faci per persona interposada, fora de que, si els estatuts no prohibeixin, es pugui fer algun tipus de delegació de vot. I és molt útil que els estatuts estableixin aquesta possibilitat de delegació de vot. Perquè és útil, perquè normalment tenim problemes per constituir quan són patronats extensos o amb moltes representacions i, per tant, això està molt bé. Hi ha una cosa molt interessant també, que és molt interessant per lo que són les entitats locals, doncs que quan una persona és patró atribuïda per raó d'un càrrec, per exemple, regidor o regidora de l'Ajuntament que sigui, doncs pot ser substituïda per la persona que el substitueixi d'acord amb les regles d'organització de la institució. Posem pel cas, aquest potser no és un exemple molt bo, però posem pel cas, per exemple, l'alcalde és el president nat del patronat i aquell dia no pot venir. Si els estatuts no han establert una vicepresidència, doncs podria ser substituït per un tinent d'alcalde, una tinència d'alcaldia, per exemple. Poso l'exemple. I, bueno, res més, És gratuït, en principi, el càrrec de patronat, es pot rescabalar de despeses, però hi pot haver la possibilitat de que una determinada persona del patronat pugui treballar també per la fundació. Per la fundació, a través d'un contracte laboral, en principi, o professional, de manera retribuïda, però han de ser funcions diferents a les pròpies de membre del patronat. És a dir, que presti serveis al patronat com a plantilla, és a dir, que se pot treballar al patronat i alhora ser patró. Però ha d'haver una declaració responsable al protectorat.
Per tant, això no és una cosa que es pugui fer de manera lliure, sinó que és una cosa que està tutelada també pel patró, pel protector. La durada del càrrec, establerta pels estatuts, pot ser indefinida, però el normal és que en el cas d'entitats locals doncs, estigui vinculada al mandat. I que sol ser doncs, de 4 anys, com sabem. I pot haver diverses causes de cessament, moltes, des de la mort fins, etc. Però en el cas de les entitats locals ja sabeu que doncs, pot haver altres causes. Doncs, la règim, normes diguéssim, de règim local, finalització de mandat, que això genera molts problemes en la continuïtat en funcions, doncs perquè quan acaba el mandat, d'acord amb la llei, diguéssim, el Codi Civil, doncs ja no es, acaba el mandat, és a dir, el que està en el patronat per raó d'un càrrec cessa en el moment en què el cessa el càrrec originari, per tant, això tenim aquí problemes d'interregno entre un patronat i un altre quan hi ha canvi de mandat, i a la qual cosa sempre és bo que als estatuts es pugui establir alguna fórmula d'administració ordinària. Normalment hi ha gerències que poden continuar, diguéssim, sense, entre que la finalització d'un patronat i la constitució del nou. I també la possibilitat de revocació, senzillament, per part de l'òrgan que va designar, de l'entitat local que va designar aquesta persona representant, doncs senzillament la cessa, revoca aquesta representació i nomena una altra persona. És una causa de cessament molt, molt típica de les entitats locals. Responsabilitats dels patrons de tota classe, civil, política, administrativa, etc. Després de tercers, que seria en principi la pròpia fundació, i davant de la pròpia fundació, que són responsables solidaris de tots els danys que es produeixen per actes contraris a la llei. La pot demanar molta gent, el patronat, el protectorat, els patrons dissidents, persones fundadores, administradors concursats i tercers afectats, que no està a la llei, però sí que està a la jurisprudència, poden demanar aquesta responsabilitat. L'acció prescriu als 3 anys, important, la prescripció és una santa institució i, per tant, sabeu que són 3 anys, per lo bueno i per lo malo, és a dir, i no són responsables els membres del patronat o els que s'han oposat o no han intervingut, els que s'han oposat no són responsables en la mera oposició, però els que no han intervingut ni en l'adopció ni en l'execució de l'acord no deixen de ser responsables fora que facin tot el que sigui possible per evitar el dany o posar-se formalment en saber l'acord que s'ha pres que és nociu o danyós, cosa que a vegades no és fàcil de definir. D'acord? Hi ha la possibilitat de demanar suspensió cautelar d'un patró per falta de funció. Presidència, càrrec obligatori. Ja hem dit, no es configura com un òrgan. Designar, com digui els estatuts, pot ser membre nat. I té les facultats, doncs, la representació efectiva de la Fundació. Ja deien que el patronat representava la Fundació, però, clar, un òrgan col·legiat és complicat. Convocar i presidir les sessions, donar vistiplau a certificacions de secretaria, està específicament establert en la norma, i si volem donar-li més funcions, més competències, si volem que s'assembli l'organització a una organització local perquè no és més còmode, almenys a mi més còmode, perquè ja me lo tinc sabut, doncs, els estatuts. Tornem a estar amb el tema, la importància dels estatuts. També és molt interessant que l'absència de la presidència doncs es pugui ser o bé substituït per les presidències en el seu ordre, si existeixen, que a Catalunya han d'existir, i en defecte per membre més antic, si falta el president i falta el vicepresident o la vicepresidenta, doncs la persona, el membre més antic del patronat pot fer les funcions de presidència o, si no, hi està la persona més antiga, la persona més gran, en la qual cosa ens ajuda molt a l'hora de la constitució d'un patronat, al marge de los rifirrafes que puguin haver en el seu si. Secretaria és obligatòria, ha d'haver una secretaria, pot ser membre o no del patronat, molt recomanable que no sigui, si no es pertoca a nosaltres, perquè evidentment el règim de responsabilitats no és el mateix. Funciona. Aixeca i signa acta de les sessions, certifica els acords de patronat, l'acceptació de càrrecs, declaracions responsables. Els estatuts, tot poden regular el contingut i també aquí es regula l'absència. I en contrast del que era el president o la presidència, que és la persona més gran o la més antiga, doncs en aquest cas és la persona més jove del patronat. En qual cosa, ja sabem que si hi ha quòrum suficient, malgrat falti els titulars de la presidència o de la secretaria, doncs es podria constituir a la persona present que estigui en aquesta, que compleixi aquesta
aquesta responsabilitat. Al meu criteri, si no és membre del patronat, no tindria responsabilitats d'advertència de legalitat. La normativa parla de fer, però no parla d'assessorament legal. Per tant, bueno, si les coses són molt manifestament il·legals, sempre hi ha responsabilitat, però en principi no tindria aquesta funció. Funcionament, doncs com estableixen els estatuts, la reunió en el domicili, tot això no cal potser explicar-lo més. Si és preceptiva, doncs el protectorat pot intervenir, pot haver reunions sense convocatòria, molt interessants, molt interessant. Els estatuts han de dir alguna cosa. També poden haver patronats convocats quan hi hagi una quarta part dels membres que ho sol·licitin, una mica igual que passen els ajuntaments, els plens aquests a petició de l'oposició, i també el protectorat ho pot convocar. Per tant, ja veieu que la tutela del protectorat és molt important. També els estatuts, important, que pugui establir que es puguin fer les reunions a través de videoconferència o altres mitjans de comunicació. Això és una cosa molt interessant, que si ho deixem als estatuts es podrà fer sempre, però en el supòsit de que no ho tinguem als estatuts doncs fins al 31 de desembre, sabeu que aquest decret llei 28-21 català doncs, dona la possibilitat de que encara que no estigui als estatuts es puguin fer aquestes sessions dels patronats per videoconferència. També existeix la possibilitat que si els estatuts ho regulen es puguin fer acords sense reunió a través de sistemes de comunicació. Però com veieu, el que és l'organització dels patronats de la Fundació doncs és absolutament flexible i molt interessant. Quòrum de constitució amb majoria absoluta, acords en principi el que diuen els estatuts i si no majoria simple, evidentment s'ha de fer un acte i, important, els acords de els patronats són executius des de la seva adopció sense necessitat de que s'aprovi l'acte, cosa que no passa, per exemple, en societats. Per tant, això és molt interessant, fora que els estatuts diguin el contrari, però, en principi, és més convenient de cara a l'eficàcia de la Fundació doncs, que això, els estatuts no diguin el contrari, en principi. Modificació, doncs, possibilitat de modificar els estatuts, sempre. És un acord del patronat, en el quòrum que estableixen els estatuts, pròpiament, i poden ser de moltes maneres, d'acord? Voluntària, no voluntària, doncs perquè hi hagi circumstàncies que ho aconsellin, o alguna persona que pugui tenir el protectorat, alguna persona. Competència, el patronat ha de ser aprovat, al tanto, la modificació estatutària l'aprova en última instància el protectorat, i pot denegar l'aprovació per aquests motius, per tant, tornem a tenir una tutela un altre cop per part del protectorat i la sol·licitud d'autorització doncs, es farà per escritura pública dels acords i certificat i establir, important, els articles que es modifiquen i un text reforç. Com a qüestions de forma, si ens trobem en la tessitura de que fem les secretaries d'aquestes fundacions, doncs a l'hora de modificar estatuts hem de tenir en compte aquestes qüestions. En última instància, inscripció del registre de fundacions, perquè si originàriament s'ha d'inscriure en el registre de fundacions la fundació perquè agafi personalitat jurídica, doncs també la modificació dels estatuts. Dissolució, el que tots voldrien, trobar-nos en el moment en què es dissolgui una fundació de dret privat pertanyent al sector públic. Com a somni humit. Causes de dissolució, finalització del termini establert als estatuts, cosa rara que pugui passar a les entitats d'aquest tipus que estem parlant, les fundacions privades del sector públic. Compliment íntegre de finalitat, si el que estàs fent és la gestió d'un servei, doncs mai no es compleix. Impossibilitat d'assolir-la, pot passar. Il·licitud civil o penal, i aquí hauríem de fer així administrativa, potser, també, perquè declarada sense sentència ferma, al tant, Obertura de liquidació al concurs, perquè realment econòmicament no sigui viable la fundació, i altres establertes per llei o estatuts. Aquí és molt important que si nosaltres constituïm una fundació per gestionar algun tipus de servei, una de les causes de dissolució sigui la modificació del modus de gestió servei, activitat a Catalunya, la modificació del modus de gestió d'aquesta activitat. Ja no la farem. La corporació municipal pot decidir fer-ho d'una altra manera. I això seria causa de dissolució, perquè la dissolució igualment ha de ser aprovada pel protectorat, igualment. Bueno, com que tenim vocació permanent, ja ho hem comentat,
La influència es pot dir, bueno, això tampoc no cal, eh? Modificació de mode de gestió, ja ho hem dit, i possibilitat d'assolir. Si no ho tenim previst als estatuts, que comentàvem fa un moment, doncs la impossibilitat d'assolir la finalitat podria ser la causa específica legal, la causa legal, que si no ho tenim previst als estatuts, torno a repetir, doncs podria funcionar per la dissolució d'una fundació si modifiquem el mode de gestió i definim i és la corporació decideix des que es fa d'una altra manera i, per tant, deixa de tenir objecte aquesta fundació i, per tant, aquesta finalitat té una impossibilitat, ja no tant material o econòmica, sinó legal, perquè l'entitat local ha decidit que gestionarà el servei d'una altra manera. Acord motivat del patronat, entrar en liquidació i la dissolució, evidentment, obre la liquidació, s'han de fer totes aquestes operacions, les normals d'una liquidació, sempre, sempre, i al final fins i tot la cancel·lació dels assentaments. Bueno, el meu ajuntament ha liquidat 4 entitats i més o menys aquestes funcions s'han de fer de totes elles, és a dir, no és res de nou. No és res de nou. Vale, des del punt de vista del patrimoni, doncs la fundació és titular dels béns i drets integrants, és la titular dels seus béns, evidentment. I aquí hi ha algunes, en el respecte del patrimoni, algunes qüestions a tenir en compte, doncs perquè són específiques de les fundacions, no? I aquí hi ha una frase molt interessant que diu que la fundació pertany al seu patrimoni i la fundació no pertany a ningú, fent una mica la idea aquesta de que la fundació, el patrimoni fundacional i la fundació agafen vida pròpia i que l'única vinculació que tenen en l'entitat seria doncs el caràcter orgànic, d'acord? Si els béns aportats a l'entitat local abandonen el patrimoni de l'entitat local en caràcter permanent, al tanto, i per tant, això s'ha de tenir molt, molt, molt important, i ja ho hem dit abans, i s'ha de tenir en compte que a l'hora de la liquidació, dissolució de la fundació, doncs els estatuts estableixin ben bé com se reintegraran aquests béns a l'entitat local, perquè si no la finalitat serà del sí, serà un altre, i llavors haurem fet un flac favor a la nostra entitat. Hi ha dues classes de béns, els vinculats a la finalitat i els que no estan vinculats. Els vinculats a la finalitat són els de la dotació, pròpiament, i els destinats directament al compliment de les finalitats, que no són ben bé els de la dotació, però són els que algú aporta dient que queden vinculats. Aquestes dues classes de béns tenen un règim especial i després els no vinculats, que són els que s'adquireixen en el tràfic habitual de la fundació i que, per tant, no tindrien aquesta protecció plus. La fundació pot adquirir de qualsevol manera els béns, títol onerós, gratuït, per herència, etc. Ja sabeu que en aquest tipus de classes d'entitat doncs, ha de ser sempre a benefici d'inventari i, en tot cas, el protectorat torna a intervenir doncs, en l'acceptació de llegats en càrregues, donacions oneroses, ha de pronunciar-se, ha d'avaluar, la repudiació d'herència s'ha de pronunciar-se i ha d'avaluar. 10 dies per la comunicació. Els béns dotacionals, com es poden disposar, com es poden alienar de la fundació? Doncs a títol onerós sempre, sempre. Per tant, ja tenim una primera... Ja no els podem donar a ningú, fer una donació a una entitat, un altre tipus d'entitat, que sigui, si voleu, les mateixes finalitats. Respectant les condicions exposades, evidentment, el producte obtingut no només ha de ser a títol onerós, sinó que el producte ha d'estar reinvertit, malgrat que pot haver alguna excepció, sempre i quan torni a justificar-se davant del protectorat. Torna a haver una altra intervenció. I, en definitiva, aquí faig una mica un resum de lo que seria en el règim, no? de disposició dels béns del patronat. Doncs, comunicació prèvia, sempre s'ha de comunicar prèviament quan s'alienen immobles o establiments mercantils o altres béns amb valor superior a 15.000 euros, al tanto, siguin o no siguin vinculats a la finalitat. Declaració responsable quan el valor dels béns és superior a 100.000 euros o el 20% de l'actiu de la fundació, justificar que l'operació és beneficiosa e informe tècnic de justificació independent. Per tant, no hi ha una llibertat a l'hora del tràfic dels béns. I fins i tot autorització amb un silenci positiu del protectorat, amb un silenci positiu de 2 mesos, si el donant ho diu, el donant dels béns, si estableix una disposició estatutària o, al tanto, que això és molt important per nosaltres, si aquests béns s'han rebut a l'institució pública o s'han adquirit en fons públics, que pràcticament, en els nostres casos, no es passarà molt en la fundació d'aquestes que estem parlant nosaltres. Per tant, tenim aquestes d'això.
De l'activitat de la Fundació, doncs, com a mínim el 70% ha d'estar destinada a la finalitat, una altra limitació. La resta pot haver compliment diferit, com a màxim en 4 exercicis, i la despesa de funcionament del patronat i els òrgans, no de les gerències ni del personal del patronat i els òrgans, 15% màxim dels ingressos nets. Una altra limitació que tenen les fundacions en aquest cas. Fundacions en general, no les públiques, però sí en general. Poden gestionar activitats directament a explotacions econòmiques, que poden estar com a activitat pròpia del compliment de la seva finalitat fundacional. Imaginem que és una llar d'infants o una residència d'avis, doncs la pròpia activitat de la residència d'avis pot ser una activitat econòmica que ella mateixa funcioni, doncs, per generar ingressos, o una activitat accessòria i subordinada, també la pot fer directament, però una que estigui desvinculada no pot fer directament, ho ha de fer a través d'una societat mercantil que limiti la responsabilitat, cosa que, com hem vist, no podem fer en la societat, en aquest tipus de fundacions, si són del sector públic local, doncs perquè la disposició addicional novena de la llei de base de règim local, punt 3, ho prohibeix. I poden percebre remuneració per a les seves activitats, evidentment, algun tipus de tarifa, algun tipus de preu, perquè si no es farien inviables, fora de que no es desvirtui l'interès general de les finalitats. Vol dir que no es pugui, que no es faci negoci, en definitiva. Malgrat que la Fundació, s'ha de dir, no té ànim de lucre, no vol dir que no pugui obtenir benefici. La Fundació, ànim de lucre, no vol dir que en un moment determinat no es pugui obtenir benefici, que és bastant saludable, doncs, que els números al final quadrin i, si pot ser, hi hagi un mínim superat. Règim pressupostari, aquí tenim una intervenció, una novetat, que és de l'1 de gener, i és molt, molt interessant i molt, molt limitativa, diguéssim, si les fundacions, ja he comentat ja repetidament, són complicades de gestionar, ara encara més, doncs perquè l'article 121 de la llei de règim jurídic del sector públic estableix, primer, que han d'estar escrites, s'han de dir, però que el 129.5, doncs, que estaran sujetes al règim pressupostari, econòmic, financer i de control d'administració pública que estiguin escrites. Què vol dir això? Doncs l'aplicació plena del títol 6è de la llei de la llei de reguladora de les hisendes locals. Per tant, pressupost, despesa pública, intervenció, etcètera, etcètera, igual que l'administració local, a la qual cosa les possibles avantatges que puguin tenir de gestió aquestes entitats, si el que es volia fer realment era millorar o ser més eficaços, em penso que cada cop ho tenim pitjor. I també, evidentment, és d'aplicació el Real Decret 424, que tots coneixem, el control intern, que les inclou clarament dins del seu àmbit d'aplicació. Per tant, tot aquest acervo normatiu de tota aquesta qüestió econòmica financera és d'aplicació com als ajuntaments. Per tant, aquí és com una novetat. Des del punt de vista de personal, doncs dret laboral, la seva entitat privada no pot haver funcionat i tothom és dret laboral, però això no vol dir que es pugui contractar la gent com es vulgui. L'exposició addicional primera del text reforç d'estatuts de la funció pública, de l'EB, de l'empleat públic, perdó, nos diu que s'aplicarà l'article 55. L'article 55, si més no, no hem de fer una selecció com es faria de funcionaris a l'entitat local o de laborals a l'entitat local, però sí que s'ha d'aplicar publicitat, sí que s'ha d'aplicar transparència, imparcialitat i professionalitat en els òrgans, independència i discrecionalitat tècnica, adequació de pressupostos selectius a les funcions, agilitat, complicat, sense perjudici a l'objectivitat. Per tant, la selecció de personal també ha de seguir criteris publicistes, la selecció de personal. Igualment, estem sotmesos, d'acord amb la llei de pressupostos general de l'Estat, en aquest cas pel 2022, la disposició addicional 18a, a les taxes de reposició, les famoses i maleïdes taxes de reposició. I en aquest cas, per contractar personal fix, les fundacions públiques, si gestionen serveis públics, poden tenir una taxa de reposició del 120%. En el resto de casos, si no gestionen serveis públics, que a Catalunya ja veiem que és complicat que els gestionin, un 110%, i el càlcul de la taxa hi fa igual que l'administració, exactament igual, les mateixes regles. La limitació aquesta no és aplicable si la persona que entra al servei de la Fundació doncs estava ja vinculada a l'entitat matriu, a l'Ajuntament o l'entitat matriu. El que passa és que aquí hi ha com una falta de normativa per veure com es traspassa aquest personal, sobretot si és funcionari, si és laboral, potser és més fàcil,
cap a la Fundació, atesa la diferència de règims, malgrat que l'article 86.2 de l'Estatut de l'Empleat Públic sí que estableix la possibilitat d'algun tipus de situació administrativa per un personal que pugui estar traspassant, però ho deixa al desenvolupament de la normativa autonòmica de règim de funcionaris, cosa que a Catalunya no existeix de moment. Ara sembla que s'està posant en marxa la redacció de la llei de desenvolupament de l'EBE, doncs segurament aquest aspecte estaria molt bé doncs poder-lo regular. Personal laboral, temporal, no es pot contratar com a regla general, fora de casos excepcionals per cobrir necessitats urgents inajornables. Ja tenim aquí el coladero pel qual podem anar fent, diguéssim, personal temporal que es vagi eternitzant dins de la plantilla de la Fundació. També, respecte de personal, les entitats han de ser classificades en tres grups en funció de diversos criteris de volum d'inversió, etc. I això què implica? Doncs implica limitacions del punt de vista del nombre màxim de membres dels òrgans superiors de govern, patronat principalment, que poden estar entre 9 i 15 en funció de la categoria en què estigui enquadrada la Fundació, fixació del nombre mínim i màxim de directius i, sobretot, la quantia màxima de retribució a fixar pel ple, per l'Ajuntament. Per totes aquestes qüestions s'han de fixar pel ple, hi ha una tutela per part del ple, hi ha les limitacions d'aquest Real Decret 451 del 12, de 5 de març, que en principi, doncs, bueno, en principi i al final hem de això. S'ha de tenir en compte a l'hora de redactar els estatuts, doncs que perquè els òrgans de govern de la Fundació doncs hauran de respectar aquests límits entre 9 i 15 en funció de la classificació que li doni l'Ajuntament en el sector públic. Els increments retributius, igualment, anuals de la llei de pressupost de l'Estat també són d'aplicació plena, per tant, se puja o no es puja en funció del que digui la llei de pressupostos, no s'ha de descobrir la sopa d'all, ja ho diu molt clarament, que són d'aplicació a les fundacions públiques i de sector públic, i aquí tenim fins i tot jurisprudència, aquí cito diverses, doncs, que estableix claríssimament doncs, que s'apliquen a aquest personal. Contractació. Doncs igualment, les fundacions del sector públic, les que hem dit, les considera la llei del sector públic de contractes com a poders judicats dos, no administracions públiques, com a PANAPS, i per tant, doncs s'haurà d'aplicar el títol aquest, el títol aquest que estableix, el títol primer del llibre tercer, al revés, el llibre tercer del títol primer, aquests articles que estableixen regles especials més relaxades, el 318, contractació menor, i la resta, doncs, procediments previstos a qualsevol, diguéssim, contractar a través dels procediments previstos, que, d'acord amb una recomanació de la Junta Consultiva de Contractació Pública, doncs no poden tenir llibertat d'elecció a l'hora de seleccionar aquests procediments, sinó que han d'establir una mica seguir les regles generals. Aquí ja tenim el que seria el protectorat, ja per anar acabant. Està justificat el Tribunal Suprem l'any 85, una sentència ja antiga, doncs estableix això, doncs la funció del protectorat, aquesta idea de tutela respecte de lo que són les fundacions privades, en aquest cas, però també les del sector públic, doncs el fet de que tinguin aquestes finalitats públiques, si hi hagi un patrimoni separat del seu amo o que pertany a aquesta entitat, doncs sí que obliga l'administració a fer com un avellar, diguéssim, perquè aquestes finalitats es compleixin. Protectora de les fundacions, quines funcions tenen? Doncs totes aquestes. No entrarem tampoc perquè el temps ens acaba, ja han passat. L'article 336 doncs, diu totes aquestes, però la peculiaritat, és el que volia comentar, ja hem vist, no? Aquestes funcions són les del protectorat, però ja hem vist al llarg de tota l'explicació de les quantitats de vegades que el protectorat intervé en la vida de la Fundació d'una manera absolutament important, sobretot en les decisions transcendents. Però ens diu la llei de règim local, de règim jurídic, l'article 134, una cosa molt curiosa, que és que diu que el protectorat de les fundacions del sector públic serà exercit per l'òrgan de l'administració d'adscripció que tingui atribuïda aquesta competència. Llavors, sense perjudici del control d'eficiència, d'eficàcia i supervisió contínua. Per tant, les fundacions del sector
públic, els funcionaris privats del sector públic, tindran el control de protectorat i també d'eficàcia i supervisió contínua, encara més controlades. Però quan diu òrgan d'administració d'inscripció, què estem dient? L'Ajuntament, en principi, d'acord amb aquesta norma, és l'Ajuntament el que ha de fer les funcions de protectorat. És l'Ajuntament. Però, clar, jo no acabo de veure ben bé, i clar, i dins de l'Ajuntament, qui ha de ser? L'alcaldia, la que faci aquestes funcions de protectorat, no acaba de funcionar massa per lo que seria la regulació general de lo que és la fundació, però és que, clar, és com tota la vida. Aquestes normes estan pensades per l'Estat i l'Estat sí que en el seu moment doncs, va establir aquesta norma i va establir com un únic òrgan que serà el protectorat en tot l'àmbit estatal, que està creat per aquest Real Decret 1066-2015, i que és un òrgan que fa de protectorat independent i que fa les funcions que ha de fer el protectorat respecte d'aquestes fundacions. No veig molt com l'Ajuntament pot exercir això, i si és així, doncs molt bé, ens facilitaran molt les coses, però tampoc no veig com el protectorat de Catalunya es pugui fer compatible, diguéssim, a les seves funcions, o en tot cas serà una font de litigis, perquè efectivament, jo per l'experiència que tinc, el protectorat de Catalunya exerceix les seves funcions i vella per el bon funcionament de les fundacions. Per tant, el que havíem dit, que el que va aparèixer a través de la llei aquesta de fundacions de 94, que venia a ser una fugida del dret administratiu, doncs al final, a la llarga i a poc, doncs hem anat, la carrera l'ha guanyat el dret administratiu, és a dir, les fundacions tornen a estar dins de la gàbia i les fundacions, d'aquestes fundacions que estem parlant, les privades del sector públic, doncs tornen a estar absolutament vinculades, lligades, controlades i aplicant normativa de limitació pressupostària, aplicant normativa, no només falta, no? Diguéssim, la normativa pressupostària comptable i econòmica de l'entitat local, seleccionant el personal a través de convocatòries públiques, contractant a través de licitacions, limitacions en el tràfic patrimonial que no tenen a vegades les pròpies administracions i la tutela del protectorat al damunt, en la qual cosa, com a forma de gestió de cap activitat i com a part de les dubtes que al principi de l'exposició hem dit que havia des de la pròpia existència d'aquest tipus de fundacions i la capacitat que a Catalunya poden tenir les administracions locals per fer-ho, doncs resulta que des del punt de vista pràctic tampoc no és un sistema de gestió de cap servei ni de cap activitat que sigui ni còmodo ni eficaç. A la qual cosa, doncs, bueno, jo particularment desaconsello molt la seva constitució. En tot cas, triar per aquesta fórmula em penso que no és la més eficaç. I fins aquí. Gràcies per la seva intervenció, per la seva atenció. I aquí estic a la seva disposició en aquest correu electrònic o les preguntes que em penso que n'hi ha algunes. Vale, perfecte, doncs moltes gràcies i si us sembla comencem amb les preguntes. Que sapigueu que hi ha l'apartat de questions and answers per preguntar-ho de manera redactada i si no podeu aixecar la mà i us donarem pas. Primer començarem amb les que ja ens han fet arribar de manera escrita i després seguirem amb les de veu. Primer ens pregunten que quan l'IGAE parla de que un ens exerceix el control en temes de compatibilitat nacional, a què es refereix? A veure, no entès la pregunta. Si la pots repetir? Que no. Quan l'IGAE parla que un ens exerceix el control en termes de compatibilitat nacional, a què refereix? De comptabilitat nacional? Doncs, en principi, si més del 50% són recursos provinents de l'entitat local, en principi. Vale, perfecte. Aquesta qüestió la compartiré per al xat perquè és bastant llarga i així tothom pot seguir el que han dit. Un patronat d'una fundació privada va acordar la seva dissolució pel següent motiu, manca de recursos econòmics, acordant destinar tot el seu patrimoni romanent per via de la cessió global d'actius i passius a un ajuntament, per tal que continuï i mantingui els objectius de la fundació o finalitats anàlogues, sempre i quan així ho autoritzés el protectorat. El ple de l'Ajuntament va acceptar la donació. Els béns adquirits per aquesta via vam entendre que s'havien de considerar demanials per l'aplicació de l'article 21.2.c del Reglament del Patrimoni dels Ens Locals, on diu que els béns adquirits
lliurement per tal de destinar els drets d'un ús públic o a la prestació d'un servei públic es consideren afectats a aquell ús o servei públic, sense necessitat de cap acte formal. I pregunten si comparteix aquesta interpretació. Sí. A veure, la fórmula, que no l'han comentat, la fórmula de dissolució i de traspàs aquest de global d'actius i passius és una fórmula molt adequada i no l'han comentat i és molt interessant. I fins i tot en una fundació que jo tinc ja en el disparadero per dissoldre, doncs és la fórmula que vull utilitzar. I, evidentment, si ha de ser vinculada a un servei públic, a les mateixes finalitats. El que passa és que ara s'hauran de veure les finalitats concretes d'aquesta fundació. S'hauran de veure les finalitats concretes d'aquesta fundació. Doncs serien aquests béns patrimonials que quedarien escrits al servei, perquè realment una de les condicions de la dissolució de la fundació justament és que es destinin a les mateixes finalitats que tenia la fundació. No és complicat de complir per part de l'entitat local, doncs, perquè precisament l'entitat local, tota la seva finalitat són d'interès públic. S'hauria de veure en cada cas també cada bé com és i quin tractament se l'ha de donar, però podrien quedar escrits perfectament per aquesta norma que cita. Vale, perfecte. I l'última pregunta per escrit, també la passaré pel xat, on parla sobre la capacitat per a la constitució de les fundacions. I posa que la normativa catalana s'estableix segons l'article 331.2 que es poden constituir fundacions les persones físiques i les persones jurídiques privades i públiques. Les persones jurídiques públiques només ho poden fer conjuntament amb persones privades, d'acord amb llur normativa. I després diu que la normativa estatal, les persones jurídiques públiques només tenen la limitació consistent en que les seves normes reguladores estableixin el contrari. La qüestió és, les persones jurídico-públiques, un ajuntament, la Generalitat, dos ajuntaments, poden constituir per ells sols una fundació a l'empara de la legislació catalana o necessiten sempre fer-ho juntament amb una persona privada? No, ho poden fer per si mateixes. Ho poden fer d'una manera o de l'altra. Ho poden fer per si mateixes. Sí. La persona, en tot cas, la fundació... El que busca la legislació de fundacions, i era una de les justificacions per les quals s'han creat, és justament perquè les és més fàcil aportar donacions, diguéssim, el que seria el com li diuen això, el mecenatge, no? Aportar algun tipus de béns i tal, perquè també hi ha alguns beneficis fiscals, doncs per les aportacions que es puguin fer externes o a la dotació, i per tant la fundació. Però la fundació es pot fer perfectament per una entitat local sola, i si vol fer-ho a l'aportació d'algun privat, doncs clar, aquí el tema està en com se selecciona aquest privat. M'agrada que, com que són aportacions, jo crec que fins i tot generaria algun problema, doncs, gestionar algun servei públic en l'aportació, per una fundació, servei públic, a Catalunya han dit que no, però alguna activitat pública, en l'aportació de... Bueno, una fundació aportaria sense ànim de lucre, per tant, tampoc no hauria massa dificultat, però... Però sí, l'administració per si mateixa, per si sola, a Catalunya ho pot fer perfectament. Vale, després pregunten que d'acord amb la disposició addicional 16 de la llei de subvencions, les fundacions poden concedir subvencions, però quin tipus de control i autorització d'exercici l'Ajuntament al qual... està escrita? Doncs, en principi, jo crec que les poden concedir sempre quan els estatuts ho estableixin i en funció de la finalitat que tingui aquesta fundació i en funció de com estigui configurada aquesta finalitat, perquè el que deien, l'expedient de constitució o de modificació dels models de gestió de l'activitat, doncs s'haurà de regular. I un dels documents és justament la regulació del reglament del servei i allà s'haurà d'establir doncs aquestes normes. Igualment, ara actualment, això es pot, com que ha d'estar establert a lo que és la... És a dir, les fundacions a partir d'ara han de tenir el mateix règim jurídic que fiscable, comptable, pressupostari, que les entitats locals, doncs això també es pot regular en les bases d'execució del pressupost. Estem a lo mateix. Vale, perfecte. Doncs si no ningú aixeca la mà o no rebem més preguntes, ho deixaríem aquí i continuaríem a les 12
després del descans. Molt bé. Bueno, doncs res més. Moltes gràcies a tots. Bon dia, moltes gràcies. Primer de tot vull agrair a l'Escola d'Administració Pública de Catalunya l'oportunitat de participar en aquest seminari i també al senyor Isidre Martí, que està, també és el coordinador i que també ha estat el coordinador de la publicació del llibre doncs, que s'ha editat diguem-ne, i que dona motiu o que dona que és l'origen de, del seminari que s'està ara portant a terme. No? Jo sobre, justament, en relació amb aquest llibre i en relació amb el seminari, en el qual doncs, hi he participat en el capítol dedicat a les entitats privades de l'associacionisme municipal, jo la puntualització que faig és que es tracta d'un tipus d'entitats, almenys les que jo exposaré en la sessió d'avui, que considerem que, òbviament, no són ens instrumentals ni de cooperació dels ens locals i no tenen com a finalitat la prestació de serveis públics, sinó que tenen una naturalesa diferent, uns objectius, unes finalitats diferenciades. Tanmateix, semblava interessant, tant el que és en la publicació que s'ha fet, com ara en aquest seminari, fer referència a aquestes entitats, que bé, tots coneixeu, doncs jo mateix, jo treballo a l'Associació Catalana de Municipis i Comarques, coneixeu la Federació de Municipis de Catalunya, coneixeu la Federació Espanyola de Municipis i Províncies i d'altres entitats d'àmbit més reduït o de més especialitzades que també existeixen al nostre país i que bé, doncs, tenen una importància rellevant en el que és la representació dels interessos i la defensa de les qüestions que són d'interès per als ens locals, com en la prestació de serveis als mateixos ens locals associats. No prestació de serveis a la ciutadania, sinó als ens associats. Per tant, tenir en compte la importància d'aquest tipus d'associacionisme, que a més, com anirem comentant, té un desenvolupament normatiu molt limitat, ha estat objecte de molt poques resolucions judicials doncs, que hagin donat nova llum sobre com, per entendre la naturalesa del règim i funcionament, i a més, doncs, tampoc no ha estat objecte d'un estudi gaire aprofundit des del punt de vista acadèmic doctrinal, doncs ens trobem en un terreny força inexplorat. De fet, existeix una tesi doctoral redactada des d'una perspectiva més politològica, cap al 2003 aproximadament, i alguns articles escadussers, però poca cosa més. I, per tant, doncs, bé, jo el que us puc és exposar la normativa d'aplicació i aquí, fins a cert punt, quina és la pràctica d'aquestes entitats. Prenem com a referència doncs, les més importants, les de caràcter diguem-ne generalista, però tenint present també que n'hi existeixen d'altres de més especialitzades no? I que tenen un àmbit d'actuació normalment més reduït. Bé, d'aquesta presentació comencem doncs, amb el primer apartat, que seria el referent, un moment, a veure si puc desplaçar la diapositiva. Sí, correcte. En primer lloc, hem de fer referència al dret d'associació dels ens locals. És en exercici d'aquest dret que els ens locals poden constituir i formar part de les associacions d'ens locals, de les organitzacions associatives d'ens locals, de les entitats municipalistes. Són diferents denominacions que s'utilitzen per referir-nos a la mateixa figura. No? Aquest reconeixement del dret d'associació dels ens locals té el seu principal origen en la Carta Europea de l'Autonomia Local de l'any 85, aprovada pel Consell d'Europa, i que en el seu article 10 fa aquest reconeixement explícit del dret d'associació de les entitats de l'administració local. En aquest article 10 hi ha tres paràgrafs, cadascun dels quals correspon a un tipus diferent d'associació, d'associacionisme i al final doncs, de tipus d'associacions que es poden constituir a partir d'aquest reconeixement del dret. En primer lloc, el primer paràgraf ens parla dels ens locals tenen dret en l'exercici de les seves competències de cooperar i associar-se amb altres ens locals per la realització de tasques d'interès comú en el marc de la llei.
En segon lloc, se'ns diu que el dret existeix el dret dels ens locals a adherir-se a una associació per la protecció i la promoció dels seus interessos comuns i el d'adherir-se a una associació internacional d'ens locals i que han de ser aquests drets reconeguts en cada estat. I en tercer lloc, se'ns diu que els ens locals poden, en les condicions eventualment previstes per la llei, cooperar amb els ens locals d'altres estats. Hi ha doncs tres paràgrafs amb tres, diguem-ne, supòsits diferents. En el tercer no hi farem massa referència perquè entenem que es tracta no pròpiament de la constitució d'associacions, sinó de fórmules de cooperació entre ens locals de diferents estats, però sí que els dos primers paràgrafs ens descriuen o ens donen diguem-ne, la definició de dues tipologies d'associacions. En primer lloc, les que tenen com a objecte, com a finalitat, l'exercici de les competències dels ens que en formen part, i diguem-ne que per cooperar i associar-se per tal de realitzar tasques d'interès comú, i al final doncs, també pot ser, diguem-ne, per la prestació de serveis públics, aquest és el primer paràgraf, i el segon paràgraf és el que ens diu que els ens locals tenen dret a associar-se per la protecció i la promoció dels seus interessos comuns. Així com adherir-se a una associació internacional, entenem que també amb aquestes mateixes finalitats. Aquest segon paràgraf és el que ens interessa per a aquesta sessió. Nosaltres farem referència a les associacions que ens constitueixen d'acord amb aquest desenvolupament del dret d'associació dels ens locals que el reconeix aquesta possibilitat de crear associacions de protecció i promoció dels seus interessos, diguem-ne, associacions de tipus de lobby, de defensa d'interès de les entitats que en són membres i no pròpiament de prestació de serveis a la ciutadania. Per a la prestació conjunta de serveis a la ciutadania doncs, tenim el primer supòsit que preveu aquesta Carta Europea de l'Autonomia Local. La carta es va aprovar l'any 85, va ser ratificada per l'Estat espanyol l'any 89, però ja en la llei de bases de règim local de l'any 85 ja es coneixia quina seria la redacció d'aquest segon paràgraf i a la disposició addicional cinquena de la llei de bases de règim local s'hi ha incorporat el que és la regulació d'aquest tipus d'associacions, incloent-hi aquesta referència a la finalitat de protecció i promoció dels interessos comuns dels ens que en formen part. En aquest sentit, és rellevant que en la carta es diu expressament que aquest dret, per constituir aquest tipus d'associacions, ha de ser reconegut a cada estat. I, per tant, hi ha un mandat, diguem-ne, al legislador perquè reconegui expressament i de forma positiva l'existència d'aquest dret de les entitats locals. En el cas de l'Estat espanyol, amb independència doncs, del que és la Carta de l'Autonomia Local i el reconeixement que es fa a la Llei Reguladora de les Bases de Règim Local, tenim que la Llei Orgànica del Dret d'Associació de l'any 2002 reconeix també el dret d'associació de les entitats públiques. En aquest cas, la normativa el que s'estableix, tot i que aquesta llei orgànica el que fa és desenvolupar el dret fonamental d'associació de l'article 22 de la Constitució, pel que fa a les entitats públiques, en la mateixa llei s'indica que no es tracta d'un supòsit de desenvolupament del dret fonamental, sinó que s'inclou en aquesta normativa perquè aquest reconeixement del dret el dret de les entitats públiques a associar-se és competència estatal. Per tant, aquest apartat, l'article 2.6 i l'article 3G de la LODA fan referència a aquest reconeixement explícit del dret d'associació de les entitats públiques, és d'aplicació directa a tot l'Estat. Aquest reconeixement amb caràcter general, les entitats públiques es poden associar entre elles o es poden associar també a entitats privades, i si ho fan amb entitats privades, el que no poden tenir és una posició, diguem-ne, de preeminència en el si de l'associació. I el 3G el que ens diu és també, novament, que les entitats públiques es poden associar, però
que ho podran fer sempre i quan la normativa específica que la reguli no digui el contrari. Per tant, entenem que el reconeixement d'aquest dret està subjecte a allò que digui la legislació, diguem-ne, sectorial d'aplicació i de regulació d'aquella entitat pública concreta. En aquest sentit, el que fa als ens locals, doncs, el que comentàvem, la llei reguladora dels bases del règim local, efectivament, reconeix i regula l'exercici d'aquest dret d'associació dels ens locals. Seguint amb el reconeixement del dret d'associació, tenim que l'Estatut d'Autonomia de Catalunya del 2006, en el seu article 87.2, també fa aquest reconeixement explícit. Si bé aquí hem de fer un matís, diuen, en aquest article 87.2 se'ns diu que els municipis tenen dret a associar-se amb altres i a cooperar entre ells i amb altres ens públics per exercir llurs competències i també per complir tasques d'interès comú. Fins aquí estem davant del supòsit del primer paràgraf de la Carta Europea, de l'article 10 de la Carta Europea de l'Autonomia Local, que bàsicament estem parlant del supòsit de mancomunitats, consorcis, fins i tot hi podríem incloure les comunitats de municipis, tot i que no tenen personalitat jurídica pròpia, però no les associacions per a la promoció i protecció dels interessos comuns dels ens locals. En aquest article i en l'Estatut d'Autonomia no es fa esment explícit d'aquest tipus d'associacions. Això no obstant, com que veiem que aquest mateix article segueix i diu que aquests efectes, els ens locals, municipis, tenen capacitat per establir convenis i crear mancomunitats, consorcis i associacions i participar-hi, entenem que en aquest reconeixement del dret a crear associacions doncs, també hi va implícit el dret a crear aquestes associacions de protecció i promoció dels interessos dels ens locals, no? les que dediquem a aquesta sessió. Pel que fa al règim jurídic de les associacions d'entitats locals, ja hi he fet referència, la norma bàsica, i de fet en l'àmbit estatal és pràcticament l'única que regula aquest tipus d'entitats, la trobem a la disposició addicional cinquena de la llei reguladora de les bases de règim local. I en aquesta norma bàsica el que se'ns diu que les associacions d'entitats locals que tinguin com a objecte la protecció i promoció dels interessos comuns dels ens locals que en formin part, però també en caràcter general de tots els ens locals, aquesta és la vocació d'aquestes entitats, no només representar els seus associats, sinó tots els que comparteixen les mateixes circumstàncies, en l'apartat 1 d'aquesta disposició addicional cinquena se'ns diu que la normativa d'aplicació, la regulació d'aquestes entitats, l'hem de trobar amb la normativa específica que les reguli i en allò no previst en la legislació de l'Estat en matèria d'associacions. I no diu res més. Seguidament, en l'apartat 2 ja directament ens diu que es regularan pels seus estatuts. Per tant, doncs, per conèixer aquesta regulació, aquest règim jurídic, hem d'anar a la normativa específica. I com us deia abans, en l'àmbit estatal no hi ha altra normativa específica que reguli el funcionament d'aquest tipus d'associacions d'ens locals. En el cas català, i de forma bastant excepcional, sí que tenim una regulació una mica més detallada en el text refós de la Llei Municipal i de Règim Local de Catalunya, en el títol 11, els articles del 133 al 136, que regulen el que denomina organitzacions associatives d'ens locals. I que, si bé la terminologia és un punt ambigu, perquè en algun altre punt de la mateixa llei parla d'organitzacions associatives d'ens locals referint-se doncs, a mancomunitats, aquest títol 11 està dedicat exclusivament a les entitats associatives que tenen com a finalitat el que us deia abans, realment aquest distintiu, la protecció i promoció dels interessos comuns dels ens locals. Una de les especificitats d'aquesta regulació pròpia de Catalunya és la previsió de l'existència d'un registre específic, és el registre d'organitzacions associatives d'ens locals que és gestionat per la Direcció General d'Administració Local. Actualment, dins de la Secretaria
de governs locals de la Generalitat dins del Departament de Presidència. Anteriorment, durant molts anys, doncs, com sabeu, ha estat dins del Departament de Governació. En aquesta regulació, doncs bé, regulació pròpia de Catalunya, doncs també bastant escueta, però introdueix alguns elements més. Igualment, es fa referència a que tot allò que no estigui regulat en aquesta mateixa llei s'haurà d'aplicar el que es diu la legislació general en matèria d'associacions. Sobre aquest particular, així com la llei bàsica, la norma bàsica, estableix que s'aplicarà la legislació de l'Estat en matèria d'associacions, en el cas català es diu la legislació general, i tot i que la norma bàsica ens diu que és la legislació de l'Estat, no s'interpreta que hagi de ser exclusivament la LODA, la Llei Orgànica del Dret de l'Associació, la que reguli el funcionament intern de les, o el règim jurídic de les associacions de municipis catalanes, sinó que en el nostre cas, atès la competència de la Generalitat de Catalunya en matèria d'associacions, se'ns aplica el llibre tercer del Codi Civil de Catalunya relatiu a les persones jurídiques. Per tant, allò que no tenim regulat en la mateixa, en el mateix text refós de la Llei Municipal de Catalunya, ho tenim en el llibre tercer del Codi Civil. Amb un element addicional, que també és una singularitat del dret públic català, i és que tenim un decret, el 110/96 de 2 d'abril, pel qual es regula el règim de les organitzacions associatives dels ens locals de Catalunya i el registre corresponent. Aquest decret, doncs, el que es fa és desenvolupar amb més detall allò que ja preveuen els articles 133 i 136 del text refós de la Llei Municipal i de Règim Local de Catalunya. Per tant, aquí també s'entra més detall en el funcionament del registre i també en el que és la definició, la descripció d'aquest tipus d'associacions i en aspectes del seu funcionament intern. Per tant, el règim jurídic d'aquestes associacions el trobem en la disposició addicional cinquena de la Llei Reguladora de les Bases de Règim Local, també doncs, en allò que sigui aplicable a Catalunya, a la Llei Orgànica del Dret Reguladora del Dret d'Associació, en el títol 11 del text refós de la Llei Municipal de Catalunya, el decret 110/96, i en tot allò que no estigui regulat en aquesta normativa, en el llibre tercer del Codi Civil de Catalunya. Si anem a la disposició addicional cinquena de la Llei de Bases, el primer apartat ens defineix o ens determina que les entitats locals poden constituir associacions d'àmbit estatal o autonòmic. Per tant, estem fent referència sempre a entitats locals, són les que gaudeixen, diguem-ne, d'aquest dret d'associació. I per entitats locals doncs, entenem doncs, que són les mateixes que la Llei de Bases defineix com a tals, o sigui, municipi, província, illa, comarques, àrees metropolitanes i mancomunitats de municipis, i també incloem les EMDs, que el text refós de la Llei Municipal de Catalunya encara doncs, les regula i les reconeix, i arran de l'Arsal van ser suprimides en el llistat d'entitats locals, però en virtut d'una disposició transitòria de la mateixa Arsal, doncs les que existien prèviament a l'entrada en vigor d'aquella llei, del 2013, doncs, mantenen la seva personalitat jurídica. I, per tant, també les EMDs poden formar part d'aquestes associacions. En canvi, els consorcis no s'admeten com a socis, ja que no es consideren, almenys no són entitats locals, en els termes doncs, de l'article 3 de la Llei de Bases, i tampoc del text refós de la Llei Municipal de Catalunya. En quant a l'àmbit territorial d'aquestes entitats, també la disposició addicional cinquena ens diu que poden ser d'àmbit estatal o autonòmic. Aquesta regulació que ens diu que estatal o autonòmic pot induir o pot generar certs dubtes, no? D'entendre si aquest tipus d'entitats únicament poden ser associacions de caràcter general per agrupar o que tinguin la vocació d'agrupar tots els ens locals de l'àmbit estatal o de l'àmbit autonòmic. No se'ns diu en aquesta disposició addicional que existeixi la possibilitat de constituir
entitats d'un àmbit diferent o un àmbit territorial més reduït, per exemple, doncs, entitats que no siguin d'àmbit estatal, sinó que i que tampoc no siguin estrictament d'una sola comunitat autònoma, o en l'àmbit autonòmic, doncs, entitats d'un àmbit territorial més reduït. Això no obstant, el text refós de la Llei Municipal de Catalunya explicita la possibilitat de que existeixin associacions de diferents tipus d'ens locals, per tant, s'admet que no només estem parlant d'un tipus d'associació que pretén agrupar tots els ens locals de l'àmbit territorial, com deia, autonòmic o estatal, sinó que hi pot haver associacions de municipis especialitzades. I aquesta especialització pot determinar, doncs, òbviament, una limitació geogràfica territorial. En aquest sentit, ens dona més llum el decret 110/96, que ens diu que es poden constituir associacions en funció d'una determinada condició geogràfica o de característiques específiques, sempre que hi tinguin accés tots els ens locals de Catalunya compresos en aquestes circumstàncies. Per tant, sembla plenament admès que es pot constituir una associació, doncs bé, de municipis afectats per una determinada problemàtica que fins i tot pot estar molt territorialitzada, no? De municipis afectats, doncs, per diguem-ne, doncs, de riberencs d'un determinat riu, per exemple, no? Només podran ser-ne socis els municipis d'aquell espai geogràfic, que òbviament no és tota la comunitat autònoma, però en tot cas, diguem-ne que tots els municipis, si és una entitat, doncs, catalana, tots els municipis catalans que comparteixin aquella condició, doncs, podran formar-ne part, no? D'alguna manera, així es resol aquest dubte que genera la redacció inicial de la disposició addicional cinquena, que ens parla només d'àmbit estatal o autonòmic. També en els documents del Consell d'Europa i del Congrés de Governs Locals que han desenvolupat, diguem, la interpretació de la Carta Europea de l'Autonomia Local i de concretament d'aquell article 10 que reconeix el dret d'associació, també en diferents redaccions han reconegut la possibilitat d'existència d'aquestes entitats diferents. És a dir, no només estem parlant d'entitats que tenen com a objecte la protecció i promoció dels interessos comuns de tots els ens locals i, per tant, el seu àmbit territorial ha de ser o el de l'Estat o el de, diguem-ne, d'entitats o d'àmbits subestatals, siguin comunitats autònomes, regions, estats federats, sinó que poden ser d'àmbits diferents, definits en funció de les finalitats de l'entitat. I en quant a la definició de les finalitats que poden tenir aquestes associacions de municipis, associacions d'entitats locals, si bé la disposició addicional cinquena també ens diu que han de ser, com estem reiterant, doncs, la protecció i promoció dels interessos comuns de caràcter regional de tots els ens locals, també, com dèiem abans, el text refós de la Llei Municipal permet que existeixin entitats, doncs, que agrupin uns tipus concrets d'ens locals. De Catalunya tenim l'Associació de Micropobles, són els pobles de menys de 500 habitants. Tenim associacions, doncs, de municipis usuaris del transport públic. Tenim associacions de... Hi ha una associació d'àmbit estatal dels municipis en què estan afectats, diguem-ne, per centrals nuclears. Aquestes tipologies d'associacions, doncs, també tenen cabuda en aquesta... en aquesta figura de les associacions d'entitats locals, entenem que partint de la regulació que en fa la Llei de Bases i el desenvolupament que tenim a Catalunya a través del text refós i del decret 110/96. Aquí, en aquest sentit, el 110/96 ja ens diu que aquestes associacions, no poden tenir per finalitat la gestió dels serveis dels ens locals que agrupen, i aquests no poden delegar-hi l'exercici d'aquesta competència. Tot això sense perjudici del suport que les associacions poden prestar a l'activitat dels ens locals associats. Per tant, per una banda, s'admet que puguin, diguem-ne, promoure i protegir interessos més específics de determinats ens locals, no els de caràcter més general de tots, però, en canvi, el que no els correspon a aquestes entitats és la gestió de serveis dels ens locals i tampoc, doncs, poder rebre cap mena de delegació de competències, no?
A l'hora de definir aquestes possibles finalitats de les associacions de municipis, faig referència aquí a aquesta sentència de la secció cinquena de la sala del contenciós administratiu del TCJ en relació a l'Associació de Municipis per la Independència, que, com sabeu, és un tema polèmic, en la mesura doncs, que el pagament de les quotes ha estat impugnat en molts ajuntaments, i aquesta sentència el que va fer és establir una doctrina que ha estat reiterada en successives sentències posteriors. El que fan és reproduir diguem, els fonaments jurídics d'aquesta mateixa sentència per determinar la nul·litat dels pagaments de la quota. Aquesta és una qüestió que, òbviament, es produeix en un context prou conegut, doncs, el procés polític, d'una determinada politització d'aquestes qüestions i, per tant, també no tinc massa clar fins a quin punt aquesta doctrina sigui extrapolable a tots els supòsits en què es puguin plantejar finalitats, diguem-ne, o diferents finalitats per a les associacions d'entitats locals. No? Però aquí sembla interessant que la sentència sembla limitar la possibilitat de constituir associacions al fet que les finalitats d'aquestes associacions estiguin referits als interessos propis del que en diuen la col·lectivitat que constitueix l'univers que delimita el camp d'actuació del municipi, que és el que permet, diguem-ne, destinar-hi algun tipus de despesa municipal. Aquí el que venia a dir la sala del contenciós és que les finalitats de l'AMI, més enllà, sense entrar en la qüestió de si són inconstitucionals o no, les finalitats de l'AMI afecten a l'àmbit de tot Catalunya i no tenen una especificitat local. No estan directament vinculades amb els interessos que, d'acord amb les seves pròpies competències, han de servir als ens locals. I, per tant, com que diguem, aquestes finalitats estan desvinculades de l'àmbit competencial i del, diguem, de la col·lectivitat estricta de l'ens local, doncs no seria admissible la participació d'aquest ajuntament, si és el cas, o Consell Comarcal, en aquesta entitat. És una doctrina doncs, que ara mateix és la que està, mantenint el TCJ sobre aquesta qüestió. Seguint doncs, amb el règim jurídic, pel que fa a la naturalesa jurídica, aquesta segurament és una qüestió que pot ser controvertida. Jo us dic que nosaltres considerem, i entenem, i així també ho considera la Federació Espanyola de Municipis, que no, aquestes entitats pròpiament no formen part del sector públic. Són entitats de naturalesa jurídica privada, van ser concebudes en aquest sentit. Per això diem que no es correspon l'exercici de competències dels ens locals i, evidentment, ni la prestació de serveis públics. I la mateixa llei, el mateix text refós de la Llei Municipal de Catalunya preveu la possibilitat que tramitin la declaració d'utilitat pública, la qual cosa és una atribució pròpia dels ens privats, però tanmateix, en la mesura que agrupen ens locals i que tenen una interacció molt, molt important amb el sector públic, doncs hi ha aspectes del seu funcionament que estan regulats pel dret administratiu i inclús pel que fa a la matèria contractual estan plenament regulats per la llei de contractes del sector públic. En aquest sentit, l'article 3.2, la lletra K de la llei de contractes del sector públic, però també així ho establia la regulació anterior, l'anterior text refós i la llei de contractes del sector públic anterior, el que estableix és que les associacions d'entitats de l'administració local, com és el cas de les que estem presentant, estan subjectes o estan dins de l'àmbit subjectiu de la llei de contractes del sector públic i es considera que són poders adjudicadors, no administració pública. Això ja ho veurem una mica més endavant en aquesta mateixa presentació.
A més doncs, de la matèria contractual, també tenim altres activitats subjectes al dret administratiu previstes en el mateix article, en la mateixa disposició adicional cinquena de la llei de bases. Així, tenim la possibilitat de subscriure convenis amb les administracions públiques. Això va ser incorporat mitjançant una modificació de l'any 99 a la llei de bases, prèviament no es preveia, i es va fer per donar resposta al fet que, principalment, la Federació Espanyola de Municipis estava subscrivint molts convenis amb l'Estat i hi havia dubtes sobre doncs, la legalitat d'aquests convenis quan, en aquell moment, no es reconeixia la possibilitat d'establir convenis entre convenis de col·laboració com els que s'estaven signant entre les administracions públiques i els ens privats. I, per tant, aquí el que es va voler fer és positivitzar aquesta realitat que s'estava produint, però que entenem que ara mateix amb la llei del 2015, la llei 40-2015, doncs que ja preveu clarament la possibilitat d'establir aquests convenis entre entitats públiques i entitats privades, doncs pot resultar redundant. I, per altra banda, arran de l'Arsal, també es va incorporar en aquest apartat tercer de l'exposició adicional cinquena la possibilitat que actuïn com a entitats col·laboradores de l'administració en la tramitació de les subvencions de les quals poden ser beneficiaris els ens locals i també, i això també hi farem referència més endavant, la possibilitat tant d'adherir-se a la central de contractació de l'Administració General de l'Estat com de crear les seves pròpies centrals de contractació. I en aquests casos estem davant doncs, de matèries regulades pel dret públic. No? Per tant, el criteri que mantenim i que en el seu moment també va ser avalat per la mateixa, no sé, pel Departament de Governació de la Generalitat, alguns informes que s'han redactat, és que es tracta d'unes entitats de naturalesa jurídica privada que no formen part del sector públic, però que en determinats aspectes del seu funcionament estan regulades pel dret públic i, a més, en el cas concret de la contractació, doncs, només els efectes d'aquesta matèria estan, diguem-ne, formen part del sector públic, tal com diu la mateixa llei. És a dir, sempre que una llei explícitament situï aquestes entitats dins del sector públic, doncs en aquell àmbit es regularan d'acord amb aquella normativa. Pel que fa a la creació de les associacions d'ens locals, el que tenim és que l'article 47.2 de la llei de bases de règim local preveu que per la constitució, la creació d'organitzacions associatives, a més doncs, de mancomunitats i d'altres, cal el vot favorable de la majoria absoluta del nombre legal de membres de les corporacions locals que en formaran part. I amb més detall, el decret 110/96, relatiu doncs, que regula les organitzacions associatives d'ens locals, estableix un procediment per la constitució d'aquestes associacions, en virtut del qual el ple de cada ens local interessat ha d'adoptar l'acord de creació per majoria absoluta del nombre legal dels seus membres i se'ns diu en aquest mateix decret que el mateix acord que adopti l'Ajuntament es pot designar un representant que formarà part de la comissió redactora dels estatuts. La idea seria adoptar un acord de creació, designar un representant perquè participi en la redacció d'aquests estatuts i una vegada s'hagin consensuat aquests estatuts entre les entitats interessades, aprovar-lo per ple i un cop feta aquesta aprovació, aleshores ja es podria constituir formalment l'associació de municipis o l'associació d'ens locals i presentar-ne la sol·licitud d'inscripció en el registre d'organitzacions associatives d'ens locals. En el nostre cas, a Catalunya, funciona així i entenem que és suficient l'inscripció en aquest registre. A l'Estat, on no hi ha un registre específic per a aquest tipus d'entitats, la inscripció es produeix en el registre d'associacions. Aquest procediment que es preveu al decret 110
és un punt més complex del que normalment es pot realitzar, ja que entenem que simplement que els ajuntaments interessats prèviament a l'adopció de l'acord ja haurien de consensuar el text dels estatuts i, per tant, l'acord de creació hauria doncs, de, tant d'incloure aquesta voluntat, l'expressió d'aquesta voluntat de constitució d'una nova entitat i el text dels estatuts que la regeixen. D'altra banda, una vegada es presenta aquesta sol·licitud en el registre, aquest té 20 dies per comprovar que s'ajusta a la legalitat. Si no es pronuncia, doncs, opera el silenci positiu i si s'aprecia algun tipus d'inadequació a la legalitat, doncs el registre ho haurà de comunicar als promotors d'aquesta nova entitat. Com deia abans, la mateixa disposició addicional cinquena de la llei de bases ens diu que, més enllà doncs, de la legislació aplicable, les associacions regeixen pels seus estatuts, que han de ser aprovats pels representants de les entitats associades, com deien abans, tant en el moment inicial de constitució com després, doncs, a través de l'assemblea d'aquestes entitats, doncs, se n'hauran d'aprovar les corresponents modificacions. I que aquests estatuts han de garantir la participació dels membres en les tasques associatives i la representativitat dels seus òrgans de govern. Així mateix s'ha d'assenyalar als estatuts la periodicitat en què s'han de celebrar les assemblees generals ordinàries quan aquesta sigui superior a la prevista, que és una assemblea per any. Aquesta idea de garantir la participació a les tasques associatives entenem que comporta que aquestes associacions no es puguin entendre com una entitat en la qual, en un equip tècnic en el qual les entitats locals que en formen part deleguen, no? Constituint una societat, dotant-la d'una estructura tècnica i deleguen doncs, el seu funcionament i la seva activitat, sinó que és important que en el si de l'associació ja existeixin mecanismes de participació directa dels ens locals associats. A més que, òbviament, en els òrgans de govern són aquests ens associats els que hi han de participar. L'article 134 del text refós de la llei municipal de Catalunya doncs, també ens diu quin és el contingut mínim que han de tenir aquests estatuts, que és un contingut propi de qualsevol associació. Determinació, domicili, determinació de les finalitats. Com dèiem abans, doncs, aquestes finalitats hauran de ser les de protecció i promoció dels interessos comuns dels ens locals i si és una entitat especialitzada, doncs, com dèiem abans, per exemple, dels municipis de menys de 500 habitants, doncs serà la protecció i la promoció dels interessos comuns d'aquests municipis en virtut d'aquella característica específica que explica la constitució d'aquesta entitat. Sobre aquesta qüestió de les finalitats, també cal tenir en compte que el mateix registre d'organitzacions associatives està organitzat en dues seccions. Una, on hi van les entitats generalistes, com l'ACM i la Federació de Municipis, i una altra, que és l'apartat que en diuen la secció complementària, on s'inscriuen totes les altres entitats més especialitzades. I en aquest sentit, l'última vegada que havíem comprovat, aproximadament hi havia unes 27 associacions d'entitats locals inscrites en aquest apartat complementari. No? Aquest seria el contingut mínim dels estatuts, que, com dic, és el típic de qualsevol associació. I pel que fa al procediment per a l'adhesió a una associació d'ens locals, el que cal fer també és, d'acord amb el mateix article 47.1 que abans hem esmentat, és comptar amb el vot favorable de la majoria absoluta del nombre legal de membres de la corporació local. És a dir, per adherir-se, en el nostre cas, per exemple, a l'ACM, a vegades algun ajuntament que s'ha associat ens ha plantejat això, aquest acord el pot adoptar la Junta de Govern? Pot ser un acord d'un decret d'alcaldia? No, per llei ha de ser un acord adoptat per majoria absoluta del ple. I, seguidament, correspon a l'òrgan de govern de l'associació adoptar l'acord d'admissió. En tot cas, aquest acord d'admissió haurà, doncs, s'ha de basar en la comprovació que aquella entitat que sol·licita l'ingrés compleix tots els requisits per ser-ne soci. No es pot inadmetre un ens local que es vulgui associar per cap altre motiu que no sigui l'incompliment dels requisits
establerts per la llei i els estatuts per formar part d'aquella associació. I en aquest sentit també l'article 13 del decret 110/96 ens diu que les condicions per a l'admissió de nous socis no podran ser diferents a les exigides als membres fundadors. Pel que fa a la dissolució, doncs, també aquí, si els estatuts no estableixen d'una altra manera, caldrà que l'Assemblea General adopti l'acord. En aquest cas, si, ja dic, si no es preveu d'una altra manera i seguim el que estableix el llibre tercer del Codi Civil de Catalunya, s'haurà de reunir l'Assemblea i hauran de ser presents o representats almenys la meitat dels vots socials. I en aquest cas seria suficient l'aprovació per majoria simple per tal de determinar aquesta dissolució. Però els estatuts poden preveure majories reforçades i el que és rellevant, tot i que em sembla a mi que això s'hauria de replantejar tenint en compte la realitat dels ens locals i la complexitat que això suposa, és que, d'acord amb l'article 21 del decret 110/96, un cop adoptat aquest acord per l'Assemblea de la mateixa entitat, perquè es pugui inscriure, cal que cadascun dels ens locals que en formen part aprovi també aquest acord, la ratificació d'aquest acord de dissolució. Seria la condició necessària per poder inscriure la dissolució de l'associació d'ens locals en el registre d'organitzacions associatives d'ens locals. En quant als òrgans necessaris de l'associació, tenim dos òrgans que ens estableix el mateix llibre tercer del Codi Civil de Catalunya: l'Assemblea General i l'òrgan de govern. L'Assemblea General és l'òrgan suprem i sobirà, format per tots els associats, que bé, pot deliberar sobre qualsevol assumpte d'interès per l'associació, adoptar acords en l'àmbit de la seva competència i controlar l'activitat de l'òrgan de govern. El dret de vot s'estableix que cada associat, com a mínim, té un vot, i tractant-se de persones jurídiques, la llei preveu que els estatuts es puguin establir un sistema de vot ponderat. No? En funció, normalment, el que s'estableix en algunes associacions és que, en funció del nombre d'habitants que tingui cada ens local, doncs se li atorga un vot ponderat més o menys, diguem-ne, de més o menys dimensió. No? En aquest sentit, una diferència entre l'Associació Catalana de Municipis i la Federació de Municipis de Catalunya és que l'ACM sempre ha mantingut la idea d'un ens local, un vot, amb independència de quines siguin les seves dimensions, i, en canvi, a la Federació de Municipis s'aplica el vot ponderat en funció del nombre d'habitants, com també es fa a la Federació Espanyola de Municipis i Províncies. Per regla general, els acords de l'Assemblea s'adopten per majoria simple dels assistents, llevat que la llei o els estatuts exigeixin alguna majoria qualificada, i la periodicitat de les reunions és de caràcter mínim anual per aprovar els comptes anuals, el pressupost i l'informe de gestió de l'òrgan de govern, més enllà de les altres funcions que els estatuts atorguin aquesta assemblea. L'altre òrgan necessari de l'associació és l'òrgan de govern, que normalment adopta, o en el nostre cas, l'ACM, doncs, li dona la denominació de comitè executiu, també és el mateix cas la Federació de Municipis de Catalunya, li correspon l'administració i representació de l'associació, diguem-ne, la direcció, la gestió ordinària, l'adopció d'acords que no estiguin atribuïts a l'Assemblea i, a més, pot delegar les seves atribucions en un òrgan creat ad hoc o inclús en membres del mateix òrgan de govern. És un òrgan col·legiat, els estatuts determinen la composició i, en tot cas, els seus membres han de ser associats. En aquest cas, en el cas de l'ACM i la Federació de Municipis, doncs els membres del comitè executiu han de ser tots ells presidents d'entitats locals associades. A més, tot i que la llei no determina que hagi de ser així, sí que hi fa referència al decret 110/96,
Els estatuts preveuen l'existència d'una presidència i de vicepresidències que formen part d'aquest òrgan de govern. No? Aquests són els òrgans necessaris, assemblea i òrgan de govern, però els estatuts poden preveure la creació d'altres òrgans de caràcter consultiu o òrgans delegats en els quals, per exemple, el mateix òrgan de govern, el comitè executiu, hi pot delegar part de les seves funcions. Si bé no són delegables ni la formulació dels comptes ni els actes que han de ser autoritzats o aprovats per l'Assemblea General. Totes les altres funcions que corresponen a l'òrgan de govern es poden delegar en un òrgan més reduït. Aquesta és l'opció que han triat tant l'ACM com la Federació de Municipis, que disposen d'una comissió delegada més reduïda per la gestió o l'adopció d'acords de forma més, amb una major periodicitat que la que permet un òrgan de govern que està a l'entorn de les 45, els 45 membres, no? I que, per tant, la logística i la possibilitat d'obtenir els quòrums necessaris és més complexa, no? Per tal que pugui anar adoptant les decisions, els acords que requereix la gestió d'una entitat d'aquestes característiques, i per això s'ha optat per delegar-ne les funcions en comissions delegades més reduïdes. També més endavant hi farem referència. En quant al règim econòmic, el finançament d'aquestes associacions, una de les vies més importants són les quotes i aportacions extraordinàries dels ens locals associats. Es tracta d'una obligació de dret privat per als ens locals associats, i les associacions, que hem dit són de naturalesa jurídica privada, no tenen cap mena de potestat d'autotutela per poder obligar el pagament. Sempre, si en cas d'impagament, doncs, a banda que poden sancionar els associats, diguem-ne, amb la suspensió dels seus drets, i si fos el cas, fins i tot amb l'expulsió, per poder reclamar, si arribés a aquest extrem, per poder reclamar el pagament d'aquesta quota, haurien de recórrer als tribunals. Tampoc no estan incloses en el concepte d'entitats locals associatives que fan referència als articles 152 i 154 del text refós de la Llei d'Hisendes Locals. Aquí, aquests dos articles fan referència més aviat a conceptes com mancomunitats i d'altres, no pas aquestes associacions de naturalesa jurídica privada. Una altra via important de finançament són les subvencions, que tant pot ser per la participació de les associacions, diguem-ne, en convocatòries de determinades subvencions per desenvolupar un projecte concret, o les subvencions nominatives que s'aproven en els pressupostos de la Generalitat, que fixen una quantitat determinada per al funcionament d'aquestes associacions i que s'articulen mitjançant un conveni entre el Departament de Presidència de la Generalitat de Catalunya i les associacions d'entitats locals, a través de les quals, doncs, es percep aquesta subvenció per al funcionament de l'entitat. Una altra via que permet obtenir ingressos és la realització d'activitats econòmiques i prestació de serveis a canvi d'una contraprestació. Es pot donar el cas, fins i tot, que la mateixa associació pugui oferir serveis als seus associats o als ens locals en general, que per als quals, doncs, a banda, doncs, de la quota que paguen els associats, aquests puguin fer un, diguem-ne, un pagament addicional, en tractar-se d'un servei específic que es determini que hagi d'estar subjecte, diguem-ne, a aquest pagament. I la qüestió és que aquests ingressos que s'obtinguin sempre s'hauran de destinar exclusivament el compliment de les finalitats de l'associació. I el que en cap cas no s'admet és el repartiment dels ingressos entre els associats, entre els ens locals associats, ni tampoc la seva cessió gratuïta a persones físiques o jurídiques amb un interès lucratiu. Pel que fa a la comptabilitat i la fiscalitat, el mateix decret 110/96 ens diu que pel que fa als comptes, la comptabilitat, s'han de sotmetre, diguem-ne, a la normativa que s'aplica a les associacions. A Catalunya tenim el decret 259/2008, de 23 de desembre, pel qual s'aprova el pla de comptabilitat de les fundacions i les associacions subjectes a la legislació de la Generalitat de Catalunya. És el que s'aplica a les associacions de municipis catalanes.
que han d'aprovar, diguem, els comptes anuals doncs, dins els 6 primers mesos de l'exercici i presentar-los a la Direcció General d'Administració Local, actualment al Departament de Presidència. És on s'han de presentar els comptes anuals una vegada aprovats per l'Assemblea. Les entitats també estan subjectes a l'impost de societats, si bé gaudeixen d'una exempció fiscal, amb una exempció per les rendes obtingudes en vista a complir les seves finalitats, i també estan subjectes a l'impost sobre el valor afegit per a aquelles prestacions de servei de serveis que no estan que no gaudeixen de les exempcions previstes a l'article 2 de la llei de l'IVA, la contraprestació de les quals no consisteixi en les quotes dels associats. Pel que fa a la contractació, com ja he comentat abans, les associacions d'ens locals són, es consideren poder adjudicador no administració pública, PANAP, i a partir de la llei 9/2017 ja no s'autoregulen els procediments de contractació mitjançant unes instruccions de contractació interna, sinó que ara resulten d'aplicació directa els procediments previstos en la mateixa llei de contractes del sector públic. Abans del 2017, tot i que les associacions d'ens locals també es consideraven poders adjudicadors de l'administració pública, podien dotar-se d'aquestes instruccions internes per establir els seus propis procediments, sempre subjectes als principis de la contractació pública, i aplicar-los a tots aquells contractes que estiguessin per sota dels llindars dels contractes harmonitzats. Ara, amb la llei, des del 2017, desapareix la figura de les instruccions internes. Bé, més que desaparèixer, perd aquesta funció com a regulador dels procediments aplicables. Les entitats poden seguir aprovant instruccions internes de contractació, però només en funcions, diguem-ne, de regulació de la pròpia organització, però en cap cas per determinar un procediment diferent d'aquell que estigui previst en la mateixa llei. L'article 318 de la Llei de Contractes del Sector Públic estableix per l'ESPANAP que els contractes de quantia coincident amb els menors, és a dir, els de subministraments i serveis de fins a 15.000 euros i els d'obres fins a 40.000 euros, els quals no denomina contractes menors, però diu que en aquests casos es podran adjudicar directament als empresaris habilitats i no s'exigeix la tramitació d'un expedient que inclogui l'informe sobre la necessitat de la contractació ni la justificació que no s'ha fraccionat l'objecte, no? per evitar l'aplicació d'un procediment més complex. Aquestes exigències no s'apliquen en el cas de l'ESPANAP pel que fa als contractes de quantia equivalent als contractes menors de l'article 118. I pel que fa als altres contractes de quantia entre els del 318, diguem, aquests de 15.000 o 40.000 euros, fins als que estan subjectes a la legislació harmonitzada, que en aquell cas s'aplica directament aquesta normativa, en aquest cas, es podrà aplicar qualsevol dels procediments previstos a la secció segona del capítol primer del títol del llibre segon, del llibre segon de la llei de contractes, amb excepció del procediment negociat sense publicitat, que en aquest cas sí que caldrà complir, per poder aplicar aquest procediment, que caldrà complir els mateixos requisits que estableix la llei. I pel que fa als altres procediments, doncs l'òrgan de contractació té llibertat d'elecció, però en el moment que es tria un dels procediments legalment previstos, cal assumir-ne la totalitat i complir-ne tots els requisits. És a dir, no és possible fer cap mena d'espigoleig ni de dir agafo això d'aquest procediment i això d'aquest altre, sinó que quan s'opta per un dels procediments legalment previstos, doncs s'ha d'aplicar en la seva integritat. Pel que fa a la jurisdicció competent en relació a l'activitat de les associacions d'ens locals, tenim doncs, que l'ordre civil és el competent
per tot allò que fa referència al tràfic jurídic privat i al funcionament intern d'aquestes associacions, i en aquest sentit, si es planteja la impugnació d'acords o actuacions de l'associació, doncs s'haurà de plantejar davant de la jurisdicció civil. En el cas concret, doncs, que un associat volgués impugnar un acord adoptat, per exemple, per l'Assemblea o per l'òrgan de govern, disposa d'uns 40 dies per presentar la corresponent demanda davant de la jurisdicció civil si considera que s'han vulnerat els estatuts. El que està subjecte al contenciós administratiu són tots aquells processos administratius instruïts en aplicació de la legislació d'associacions i, per altra banda, doncs, en la mesura que s'està subjecte a la llei de contractes del sector públic, doncs, també parcialment, almenys en el que fa referència a la preparació i adjudicació dels contractes, entenem que també està subjecte a la jurisdicció del contenciós administratiu. Pel que fa a la responsabilitat dels membres de l'òrgan de govern i representants de l'entitat, en el cas doncs, que es produeixin danys i perjudicis a tercers o a la mateixa associació per decisions o actuacions dels membres de l'òrgan de govern o dels seus representants, doncs aquests respondran davant de l'entitat o davant de tercers, i en el cas que no es pugui individualitzar aquesta responsabilitat, serà tot l'òrgan de govern el que respongui de forma solidària. Per altra banda, tenim la responsabilitat penal de les persones jurídiques privades, establerta a l'article 31 bis del Codi Penal, en virtut del qual els delictes, de tota la llista de delictes que poden cometre les persones jurídiques, en el cas que s'incorrin algun d'aquests tipus penals per actuacions tant dels, diguem-ne, dels òrgans o dels membres dels òrgans de govern com de representants de l'entitat que estan subjectes al control d'aquests òrgans de govern, si aquesta, diguem-ne, la comissió d'aquest delicte es pot atribuir a una manca doncs, de control i de supervisió de l'activitat tant de l'òrgan de govern com dels seus representants, es pot diguem-ne, condemnar la mateixa entitat com a responsable d'aquests delictes i, bé, segons la seva gravetat, això es pot traduir en una sanció econòmica, en el tancament temporal o el tancament total de la persona jurídica. El que passa és que el mateix article 31 bis preveu la possibilitat d'atenuar aquesta responsabilitat i, idealment, d'eximir-se de responsabilitat pel que fa a la mateixa entitat, de la persona jurídica, en aquest cas de les associacions d'entitats locals, si es disposa d'un sistema de compliment penal, que es coneix com la compliance, no? En virtut del qual cal realitzar una anàlisi de riscos penals en les activitats de l'associació, detectar en quins delictes es pot incórrer a través doncs, del funcionament i de les, diguem-ne, dels procediments que se segueixen en l'activitat de l'associació. I un cop detectats aquests riscos penals i diguem-ne que jerarquitzats en funció doncs, del nivell del risc, de més probable a menys probable, cal prendre mesures per reduir aquest risc i establir mecanismes de control. Si aquests mecanismes i les mesures estan plenament implementades i, a més, l'ENS disposa de la figura del compliance officer, que és el responsable de compliment, que ha de vetllar doncs, per la implementació d'aquestes mesures de control, i tot aquest mecanisme funciona correctament, en el cas que s'arribés a cometre un delicte, l'existència d'aquest sistema de control correctament implementat eximiria de responsabilitat l'associació. I en el cas que no estigui plenament implementat, però que tot i així tingui un cert nivell doncs, de control, podria també atenuar la responsabilitat penal de l'entitat. Deixant de banda doncs, el que és el pròpiament el règim jurídic d'aquestes entitats, també faré esment de quines són les principals entitats del que és el moviment municipalista. Perquè al capdavall, les associacions d'ens locals formen part d'un moviment internacional
doncs, de defensa dels interessos del món local, el moviment municipalista que té àmbit mundial. No? La principal organització d'àmbit internacional és l'Organització Mundial de Ciutats i Governs Locals Units, que va ser fundada l'any 2004, però que va sorgir doncs, de la fusió de dues entitats, una de les quals és l'Associació Internacional d'Autoritats Locals, que existia des de l'any 1913. Per tant, hi ha una llarga tradició de municipalisme. I a partir de l'any 2004, la fundació d'aquesta organització d'àmbit mundial, amb seu a Barcelona, doncs tenim aquesta entitat que agrupa tant les associacions de governs locals en principi d'àmbit estatal, però també, per exemple, l'ACM, que és d'àmbit català, doncs, també hi té una participació, així com governs metropolitans i governs regionals. S'organitza per regions, però quan parlem per regions poden ser continents, és a dir, per regions del planeta, que agrupen els associats de diferents estats dins d'aquestes regions. En la seva organització interna, té una organització, diguem, d'associació, doncs també disposa de l'Assemblea General, en la qual, diguem, en aquest cas, a través doncs, de les corresponents representacions hi participen tots els associats i es reuneix cada 3 anys. Però, diguem-ne, per l'adopció d'altres acords, l'aprovació de pressupostos i la presa de decisions de forma més periòdica, disposa del Consell Mundial, que és un òrgan, diguem-ne, més reduït a partir de l'Assemblea, i del qual en formen part la presidència, la tresoreria, els vicepresidents i 300 governs locals designats per l'Assemblea, que és el que, diguem-ne, que en aquest Consell Mundial doncs, s'adopten els acords, diguem-ne, de caràcter anual, i pel seu funcionament més ordinari doncs, disposa del buró, l'òrgan executiu, al qual li correspon la formulació de propostes en els altres òrgans i portar a terme les decisions del Consell i de l'Assemblea General. Finalment, el que és la direcció executiva correspon a una secretaria general. Aquest és un esquema, que en aquest cas és el de una estructura, el de l'Organització Mundial, però que, diguem-ne, que és el que segueixen també les altres entitats d'àmbits més reduïts. La CGLU organitza periòdicament una cimera mundial de líders locals i regionals, normalment coincidint amb les assemblees, i en la qual, a més dels representants del municipalisme mundial, hi participen també representants d'ONGs, d'entitats internacionals, inclús d'empreses, etc. I en què doncs, es debaten qüestions d'interès global. I entre moltes iniciatives sorgides de l'última cimera mundial celebrada a Durban, a Sud-àfrica, l'any 2019, doncs, en destaca la declaració política de Durban, en la qual es defineix la pròxima frontera del moviment municipal internacional. En l'àmbit europeu, diguem que la secció europea de la CGLU és el Consell de Municipis i Regions d'Europa. En formen part 41 associacions de governs locals i regionals corresponents a 41 dels 47 països del Consell d'Europa, incloent-hi tots els membres de la Unió Europea. I, per ser-ne part, doncs, hi ha un cert criteri restrictiu, pel qual només en poden formar part la representació s'exerceix, o la participació en aquesta associació, en aquest Consell de Municipis i Regions, s'exerceix a través de seccions estatals, les quals hauran de representar almenys un terç de la població d'una o diverses categories d'autoritat locals existents a l'estat corresponent o almenys una quarta part de la població d'aquell estat. I en aquest sentit només poden ser membres de ple dret del Consell les seccions estatals d'estats membres del Consell d'Europa que celebren eleccions locals lliures. Quan diem seccions estatals, això vol dir que, per exemple, a Catalunya no hi tenim una presència directa, les associacions catalanes no en formem part. Així com al CGLU sí que és possible aquesta participació directa en aquest Consell, en el Consell de Municipis i Regions d'Europa, has de participar-hi a través d'organitzacions estatals. La seva organització doncs, també es basa en el comitè polític
integrat per 170 membres, elegits per períodes de 3 anys, i que doncs, aprova el pressupost, el programa nou de treball, decideix les principals línies polítiques, l'emissió de nous membres i elegeix els càrrecs que componen el buró executiu. La presidència, els copresidents, els presidents executius, els vicepresidents, el comitè de gestió financera, la secretaria general, com deia, una estructura semblant també a la de la CGLU. En l'àmbit estatal, doncs, com bé ja coneixeu, doncs, existeix la Federació Espanyola de Municipis i Províncies, que és la secció espanyola del Consell de Municipis i de Regions d'Europa i constitueix l'única entitat municipalista d'àmbit estatal de caràcter generalista. Cal dir que, així com anys enrere existien també altres entitats d'àmbit estatal, diguem, més especialitzades, que representaven, per exemple, els municipis rurals d'altre tipus, s'ha anat produint una integració de tot el que és el municipalisme sectorial també en el si de la mateixa Federació Espanyola de Municipis. I, de fet, en el, si més no, a la web del Ministeri d'Administracions Públiques, en fer referència a les associacions de municipis, d'àmbit estatal tan sols hi figura la FEM i dues o tres més, una de les quals és la de municipis amb, diguem-ne, amb vinculats o afectats per una central nuclear, i em sembla que hi ha alguna altra, però vaja, pràcticament no, el municipalisme d'àmbit estatal està tot concentrat en la Federació Espanyola de Municipis i Províncies. Que a més, d'acord amb la disposició addicional cinquena de la Llei de Bases de Règim Local, en la mesura que atorga la representació davant de l'Administració General de l'Estat a les associacions d'entitats locals més representatives d'àmbit estatal, doncs és l'única que té aquesta interlocució directa amb l'Administració de l'Estat. Pel que fa a la seva estructura, doncs veiem també aquest funcionament a través d'uns òrgans rectors, que són el ple. El ple es reuneix cada 4 anys i participen presents o representats la totalitat dels seus associats, o hi poden participar, la totalitat dels seus associats, i és el que elegeix, diguem-ne, la direcció o els òrgans, els membres dels òrgans, dels altres òrgans de direcció de la Federació Espanyola de Municipis i Províncies. Per sota del ple hi ha el Consell Territorial, que en aquest cas exerceix les funcions de, diguem-ne, d'assemblees, és el que seria l'aprovació dels comptes, l'aprovació del pressupost de forma anual i en forma en part, doncs, una part, diguem-ne, designada, una part dels membres del ple, designats pel mateix ple, i també els representants de les federacions territorials vinculades a la Federació Espanyola de Municipis i Províncies. I vinculat a aquest Consell Territorial funciona un secretariat, una secretaria permanent del Consell Territorial, en què participen els secretaris generals d'aquestes federacions territorials. Diguem-ne que el ple i el Consell Territorial representen l'estructuració o exercint les competències i les facultats pròpies del que seria l'assemblea de l'entitat. L'òrgan de govern és la Junta de Govern, també doncs, té una composició en la qual hi ha la presidència, els vicepresidents i un nombre de representants dels ens locals designat també, elegit també, pel ple de la FEM. I aquesta junta doncs, té atribuïda la gestió, diguem-ne, ordinària de l'entitat. I una de les seves particularitats és que els seus membres s'organitzen per grups polítics. És a dir, seguint, inspirant-se, diguem-ne, en l'estructura dels plens municipals, els representants dels ens locals designats per l'Assemblea, entenem que de forma proporcional amb la representativitat de cada força política, no? De forma proporcional amb la representativitat d'acord amb els resultats de les eleccions municipals, doncs a partir d'aquí s'elegeixen els membres de la Junta de Govern, que s'organitzen a través de grups polítics, cadascun dels quals compta amb el seu propi portaveu i interactuen així dins en l'àmbit de la Junta de Govern. I finalment, doncs, tenim la presidència amb dues vicepresidències elegits pel ple entre els presidents de les entitats
locals associades. A la presidència doncs, li correspon la presidir també tots aquests altres òrgans col·legiats, la Junta de Govern, el Consell Territorial i també, en el seu cas, bé, no pròpiament el ple, no pròpiament, però sí que el Consell Territorial i la Junta de Govern. Finalment, la direcció executiva correspon a una secretaria general. No? En aquest cas és un directiu designat amb aquestes funcions i que no té per què estar vinculat a cap ens local associat. Així mateix, juntament amb aquests òrgans rectors de l'entitat, la FEM disposa de múltiples comissions sectorials per matèries d'interès per al món local, comitès, grups de treball, xarxes de ciutats, etc. Hi ha una organització molt, molt diversa i una estructuració doncs, també a través de diferents fórmules, però sempre dins de l'àmbit de la mateixa entitat. És a dir, no són entitats que tinguin personalitat jurídica pròpia, tot i que disposen de la seva pròpia regulació i dels seus propis òrgans, i entenem que a través d'aquesta organització tan diversa interna s'ha anat integrant tot aquest, les inquietuds, diguem-ne, sectorials que anteriorment haurien pogut estar representades a través d'associacions d'entitats locals especialitzades, no? Que diria, doncs, de municipis rurals, de grans ciutats, de municipis per al desenvolupament sostenible, etc. Hi ha moltes, diguem-ne, comitès, formes d'organització interna especialitzades de forma sectorial. I, finalment, una altra peça molt important de la Federació Espanyola de Municipis són les federacions territorials d'àmbit autonòmic, que es vinculen amb la matriu estatal a través de protocols que participen, com hem dit abans, doncs, en els òrgans rectors a través dels seus representants, pròpiament en el Consell Territorial de la FEM, però que gaudeixen de plena autonomia en el seu àmbit territorial i que a través d'aquests protocols diguem, es reconeixen mútuament doncs, com a referents la FEM com a ens d'àmbit estatal i la Federació Territorial en l'àmbit autonòmic i la FEM es reserva per a si, doncs, per a si mateixa l'exercici de les funcions de representació en l'àmbit internacional i en relació amb l'administració general de l'Estat. Si bé, quan hi ha qüestions que afecten específicament a una determinada federació territorial, que tinguin una derivada, diguem-ne, internacional o de relació amb l'administració de l'Estat, seran aquestes federacions territorials les que exerciran aquesta representació de forma directa i no mediatitzada per la FEM. En el cas doncs, de Catalunya, la Federació de Municipis de Catalunya és una federació territorial de la FEM i s'hi troba vinculada a través d'un protocol de col·laboració. En el cas basc és peculiar perquè l'Associació de Municipis Bascos, EUDEL, en les sigles en basc, és l'únic que associació que actua a Euskadi, però no és una federació territorial de la FEM. En aquest sentit, en el seu moment, doncs, van arribar a un acord, la Federació Estatal amb l'Associació Basca, per la qual la FEM no té implantació al País Basc i reconeix com a interlocutor EUDEL. No? Tenen establerta una relació de col·laboració i bilateralitat entre EUDEL i la Federació Espanyola, sense que EUDEL s'integri en els òrgans de la FEM o, si més no, no hi participi amb veu i vot, sense perjudici que pugui participar en determinades reunions. Pel que fa al moviment municipalista català, tenim com a associacions d'ens locals de caràcter generalista la ACM, Associació de Catalana de Municipis i Comarques, i la Federació de Municipis de Catalunya. Aquestes dues entitats es van constituir l'any 81. Aquesta dualitat respon a les circumstàncies polítiques de l'època. L'ACM inicialment s'hi van agrupar principalment municipis, diguem-ne, de més baixa demografia, també tots els de l'àmbit rural, en què Convergència i Unió en aquell moment era clarament la força política hegemònica i la Federació de Municipis de Catalunya, doncs, des d'un principi s'hi van integrar
poblacions, diguem-ne, de més dimensió, en què en aquell moment el Partit Socialista i el PSUC eren les forces dominants. I, per tant, en els seus inicis existia aquesta dualitat també que obeïa a una determinada realitat política. Amb els anys, aquesta dualitat ha anat evolucionant i s'ha anat diluint, perquè també el mapa polític del país ha canviat, i per tant ens trobem que en el cas de la CM dels 947 municipis de Catalunya, 944 en són socis i per tant de tots els colors polítics, i en el cas de la federació, doncs, també ens sembla que està a l'entorn dels 600 associats, també de tots els colors polítics. I, per tant, aquesta dualitat que obeïa criteris partidistes ha anat diluint-se i, si bé doncs, per pròpia, diguem-ne, inèrcia organitzativa, diguem que en la federació les entitats locals metropolitanes hi estan més implicades, i l'ACM doncs, té molts més associats del món rural i de, diguem-ne, els municipis amb menys població que no pas la Federació de Municipis. La qual cosa explica aquest diferencial de més de 300 associats de més que té l'ACM, ja que són molts d'aquests petits municipis que no formen part de la Federació de Municipis de Catalunya. En tot cas, aquestes dues associacions, en la mesura del possible, intenten arribar a una certa unitat d'acció en la defensa dels interessos dels ens locals i, de forma reiterada, han manifestat la voluntat de confluir en una única organització, una única associació de municipis de Catalunya. En aquest sentit, doncs, ara mateix hi ha una proposta sobre la taula, com n'han existit anteriorment, veurem si finalment arriba a bon port, no? Si finalment hi ha una confluència, una fusió o alguna altra fórmula d'establir una unitat orgànica entre les dues entitats. No? En tot cas, es troba ara en el que seria l'àmbit dels projectes de futur. Per tant, no pas en aquest mandat municipal en què ens trobem ara mateix. En quant a l'estructura interna, tant l'ACM com la federació doncs, tenen una estructura bastant semblant, que, a més, en virtut d'aquesta voluntat de confluir, doncs en aquest darrer mandat s'ha anat, diguem-ne, mimetitzant més per tal doncs, de facilitar, si en el seu dia es donés aquesta possibilitat, doncs, de facilitar aquesta integració entre les dues entitats. No? Per tant, tenim també l'Assemblea General, de la qual formen part tots els associats, i com abans us he comentat, en el cas de l'ACM, cada ens local disposa d'un vot. En el cas de la federació, els vots s'apliquen els vots estan distribuïts de forma ponderada en funció de la població. L'òrgan de govern és el comitè executiu, del qual formen part, doncs, és elegit per l'Assemblea i en formen part a l'entorn d'uns 45 presidents d'ens locals, entre els que són membres nats i els que són elegits per la mateixa Assemblea. I presidint el comitè executiu, doncs, tenim la presidència i les vicepresidències. També, com hem comentat, es va optar en el seu moment per dotar l'entitat d'una comissió de presidència en la qual es deleguen totes les competències, facultats delegables del comitè executiu, i aquesta comissió de presidència es reuneix de forma mensual, en formen part els vicepresidents de l'entitat i, a més, els presidents del que en denominem els fòrums, el fòrum de joves regidors i el fòrum comarcal. No? El fòrum de joves regidors aplega els regidors de menys de 35 anys i també els que tenen responsabilitats en matèria de joventut. El fòrum comarcal aplega els consells comarcals de Catalunya. Aquestes dues, diguem-ne, organitzacions formen part de l'estructura pròpia de l'ACM. No tenen personalitat jurídica pròpia, però sí que tenen el seu propi reglament i els seus propis òrgans de govern. Els presidents d'aquests dos fòrums també han de ser presidents d'ens locals. En el cas del Consell Comarcal, doncs és el president del Consell Comarcal. En el cas del Fòrum de Joves Regidors, és un alcalde. I formen part d'aquesta comissió de presidència juntament amb la presidència i 5 vicepresidents. I són els que tenen, diguem-ne, assignat l'adopció d'acords, de presa de decisions de forma ordinària, de la qual després n'han de donar compte al comitè executiu. Pel que fa a la direcció executiva, la direcció de personal,
La gestió de l'entitat està atribuïda a la figura a una secretaria general i també a una figura de suport, que és la secretaria general adjunta. En el cas de la SEMA hi ha una única secretaria general adjunta. En el cas de la Federació de Municipis són dues secretaries generals adjuntes. A més, diguem-ne, hi ha tota l'estructura del que són els serveis, l'estructura interna de funcionament, i pel que fa als àmbits sectorials, doncs cada vicepresident té assignat un àmbit de referència, no? I en aquest cas tenim l'àmbit sectorial de dinamització econòmica, el de territori i sostenibilitat, atenció a les persones, governança local, projecció exterior. Cada vicepresident, diguem-ne, que té assignades responsabilitats en la, diguem-ne, amb la formulació de posicionaments de l'entitat en aquestes àrees i alhora en el que és l'àmbit intern, en el treball, diguem-ne, de desenvolupament de propostes i de seguiment de normativa que s'elabora en aquestes matèries. Això pel que fa a l'estructura del que són les entitats municipalistes. Estem una mica mal justos de temps, però en tot cas ja per entrar en l'àmbit de les funcions que corresponen a les associacions d'ens locals, entenem que aquestes funcions giren totes a l'entorn de dos eixos. D'una banda, la representació i defensa dels interessos de les entitats locals i d'una altra, la prestació de serveis als ens locals associats. La representació i defensa dels interessos és el que respon al, diguem-ne, al concepte legal de protecció i promoció dels interessos comuns dels ens locals, que no s'ha d'entendre reduït als interessos dels ens associats, sinó de tots aquells que vol representar l'associació de municipis d'aquest tracte, no? Tant si és de caràcter generalista com especialitzada. És a dir, l'associació de micropobles té la vocació de representar tots els micropobles, no només els associats. L'Associació Catalana de Municipis representa el món, o té la vocació de representar tot el món local, no només els interessos estrictes dels seus associats. Aquesta representació i defensa dels interessos s'articula, doncs, a través de, diguem-ne, de quatre àmbits diferents. Per una banda, la representació institucional de l'administració local, en tots els òrgans de cooperació, per exemple, establerts en l'àmbit de en el nostre cas, a Catalunya, en l'àmbit de la Generalitat de Catalunya. Hi ha múltiples òrgans col·legiats en els quals es preveu la participació de representants de l'administració local i, normalment, els representants de l'administració local en aquests òrgans col·legiats són designats o són proposats per les entitats municipalistes. Per esmentar exemples, doncs, tenim en primer lloc l'òrgan, doncs, més diguem-ne, pròpiament vinculat a l'administració local, que és la Comissió de Govern Local, en la qual hi ha una representació paritària del món local formada, doncs, per representants designats per la Federació i per la SEMA, també en nombre equivalent, tant d'una entitat com de l'altra, a la qual se sotmeten tots els projectes, o avantprojectes de llei i els projectes de decret amb afectació per als ens locals. Aquesta, la Comissió de Govern Local, doncs, ha d'emetre informe sobre aquests projectes, avantprojectes de llei, perquè puguin seguir la seva tramitació. I pel que fa al posicionament del món local, doncs, el que requereix és que hi hagi majoria absoluta dels representants de les entitats locals que formen part d'aquest òrgan per tal de determinar la posició del món local. No? En tot cas, la política que segueix és la d'arribar a consensos sempre que sigui possible. No? Sempre hi ha una recerca del consens en l'àmbit d'aquesta Comissió de Govern Local. Però, a banda d'aquesta Comissió de Govern Local, el que tenim és, com deia abans, múltiples òrgans col·legiats i també, doncs, en àmbits sectorials. Per exemple, en l'àmbit de l'ensenyament existeix la comissió mixta entre entitats municipalistes i el Departament d'Educació, en la qual, doncs, es comparteixen les qüestions que són preocupen el món local en el que és la gestió de les escoles, dels instituts i tota la problemàtica que hi va relacionada. I és a través d'aquest òrgan, doncs, que hi ha una interlocució directa entre el departament i les entitats locals, més enllà, doncs, de la que tingui
de cada ajuntament directament amb el departament. En l'àmbit, per exemple, dels serveis socials, les entitats municipalistes negocien els acords que de forma periòdica s'assignen per tal de després desplegar els contractes programa per al finançament dels serveis socials que es presten a través de les entitats locals, sigui a través dels consells comarcals o dels municipis. Aquests acords marc són negociats i signats pels representants de les entitats municipalistes. En l'àmbit, per exemple, de l'urbanisme, doncs tenim que en les comissions territorials d'urbanisme els representants del món local són també designats per les entitats municipalistes. També, per exemple, en l'àmbit del que és el Consell d'Administració de l'ACA, doncs també hi ha dos representants designats, l'un per la SEMA, l'altre per la Federació, perquè a Catalunya se segueix la política de tenir un representant de cada entitat quan hi hagi d'haver presència dels ens locals en aquests òrgans col·legiats de l'administració de la Generalitat. Això pel que fa a la representació institucional, que a més, per llei, és atribuïda a aquestes associacions, diguem-ne, constituïdes legalment. Per altra banda, es participa també en la tramitació de les normes com a entitat interessada. Doncs, tenim el dret d'audiència reconegut en la tramitació dels projectes de decret. O sigui, més enllà doncs, de la participació en la Comissió de Govern Local, també s'ha de donar audiència prèviament a les entitats municipalistes quan es tramitin projectes de decret o en projectes de llei que afectin els ens locals perquè emetin el seu informe, delegacions, propostes d'esmenes, etc. I inclús també el reglament del Parlament preveu que a l'hora de tramitar un projecte de llei que tingui afectació per al món local, també s'haurà de demanar el criteri de les entitats municipalistes. Una altra via de representació i defensa d'interessos és l'acció judicial, doncs, sigui en el contenciós, doncs, quan es plantegin, les mateixes entitats poden presentar recursos contra actes i disposicions que es considerin perjudicials per al món local, en la mesura que representa els interessos del món local. I, per altra banda, la figura del conflicte de defensa de l'autonomia local prevista en la Llei Orgànica del Tribunal Constitucional, les entitats municipalistes no estan legitimades per plantejar aquests conflictes directament, però sí que la Llei Orgànica els reconeix el paper doncs, de donar suport als ens locals per poder presentar aquests conflictes, ja que els requisits per plantejar un conflicte en defensa de l'autonomia local són complexos. Cal agrupar una setena part dels ens locals de l'àmbit territorial de la norma que es vulgui impugnar davant del Constitucional i que representin una sisena part de la població d'aquell àmbit territorial. Per tant, això vol dir posar d'acord molts ajuntaments i ajudar-los en la gestió de tots els tràmits necessaris per plantejar aquest conflicte. En aquest cas, va ser possible presentar un conflicte en defensa de l'autonomia local contra l'Arsal el 2014, gràcies també a la implicació de la Federació de Municipis i la CEMA, que a Catalunya va permetre que, doncs, que la immensa majoria dels ajuntaments catalans participessin en el plantejament d'aquest conflicte. No va ser suficient, també hi van participar doncs, ens locals de la resta de l'Estat, però en el cas català, l'organització i diguem, el seguiment de la presentació, doncs, la documentació, l'atorgament de poders, l'adopció dels acords pels ens locals, va ser coordinada per les entitats municipals. I finalment, en aquest àmbit de representació i defensa, també tenim la negociació col·lectiva. D'acord amb el TREBEP, les entitats municipalistes tenen reconeguda legitimitat negocial per tal de negociar amb els sindicats en representació dels ens locals, però perquè el resultat d'aquestes negociacions, els acords de condicions als quals s'arribi, siguin vinculants per als ens locals, cal que aquests ens locals s'hi adhereixin expressament, ja sigui de forma prèvia a l'inici de la negociació, ja sigui de forma successiva. I en el cas català doncs, tenim l'acord comú de condicions per als ens locals de menys de 20.000 habitants, que va ser acordat per la CEMA, la Federació i UGT i Comissions Obreres, el qual es va acordar, es va signar l'any 2014 i actualment doncs, ja té prop de 100 ens locals adherits. El que han de fer per adherir-s'hi és obrir un procés de negociació interna, constitueix la mesa de negociació,
En la mesura que els sindicats ja hi estan d'acord, doncs s'aprova aquest acord d'adhesió i posteriorment és el ple municipal el que adopta l'acord corresponent i es procedeix seguidament a la seva inscripció en el RECCON. D'aquesta forma, les condicions de treball tant dels funcionaris com del personal laboral d'aquests ens locals troben regulades per aquest acord comú. Finalment, en l'àmbit de les funcions, doncs, fem referència a la prestació dels serveis dels ens locals associats, sigui en matèria d'assessorament tècnic. Per exemple, doncs, soc el responsable dels serveis jurídics de l'ASM i el que fem és prestar suport jurídic a tots els ens locals que se'ns adrecen. Principalment ho fan municipis petits amb poca estructura tècnica, però també hi ha ajuntaments grans, mitjans, que ens demanen, que tot i tenir estructures potents, doncs, a vegades ens demanen segones opinions, informes sobre qüestions jurídiques més o menys controvertides, però també s'estan desenvolupant altres serveis. Per exemple, en l'àmbit de l'ASM, doncs, s'ha constituït una fundació, és una fundació, diguem-ne, que és autònoma, però l'ha constituïda la mateixa ASM com a fundació privada que està desplegant tots uns serveis d'assessorament en matèria d'urbanisme i territori, doncs, amb uns serveis tècnics, enginyeria, arquitectura, juristes especialitzats en urbanisme. Un altre àmbit molt important de prestació de serveis als ens és el de la formació. L'acord de la FEDAP, de la Formació per l'Ocupació de l'Administració Pública, preveu doncs, que les entitats municipalistes puguin també participar i diguem-ne desenvolupar els plans de formació, els plans agrupats, que a Catalunya doncs, els portem a terme d'acord amb la o de forma coordinada amb l'Escola d'Administració Pública i es despleguen a través dels consells comarcals i de les diputacions provincials. Una altra funció és la de laboratori d'idees o think tank, és a dir, tant pel que fa a l'anàlisi dels projectes, d'avantprojectes de llei, els projectes de decret, de reglament, les diferents disposicions doncs, que tramita, en el nostre cas, la Generalitat, però també el govern de l'Estat, o el Parlament, doncs, que tenen afectació sobre el món local, s'analitzen i s'hi fan propostes d'esmena o delegacions, i per altra banda també es generen idees pròpies, projectes, propostes per al món local, no? Sigui de polítiques públiques, propostes de polítiques públiques, proposta de millores pràctiques, o per exemple, ja s'ha realitzat tot un treball a través de l'ACM a l'hora doncs, de dissenyar un model de plans d'integritat per als ens locals. No? I, finalment, les centrals de contractació per als ens locals associats, que, d'acord amb la disposició addicional cinquena, per una, diguem-ne, una previsió que s'hi va afegir arran de l'ARSAL, es permet o que les associacions d'ens locals constitueixin la seva pròpia central de contractació per poder contractar subministraments, obres i serveis per a tots els seus ens locals associats. En aquest sentit, l'ACM, doncs, també la Federació Espanyola de Municipis, abans de l'ARSAL ja havien fet unes primeres experiències de contractació centralitzada que, en veure's plenament legalitzades arran de l'ARSAL, doncs bé, s'han desenvolupat plenament. Tot i així, la regulació sobre aquesta qüestió, la qual s'inclou, jo dic, en la llei de bases i també la llei de contractes del sector públic, fa referència a la possibilitat que tenen els ens locals d'adherir-se a aquestes centrals de contractació, però no hi ha cap regulació específica sobre com han de funcionar aquestes centrals en el marc d'una entitat privada com és una associació de municipis. I per aquest motiu, en el cas de l'ACM, el que es va decidir és constituir un consorci públic, del qual en forma part l'ACM doncs, com a entitat privada, sense ànim de lucre, però conjuntament amb 5 consells comarcals, les 4 diputacions provincials catalanes, que és el qual l'ACM li assigna o li encarrega la licitació dels contractes, dels acords marc, diguem-ne, ja des del seu inici, entre tots els actes, diguem-ne, preparatoris, les consultes preliminars, fins a l'adjudicació de l'acord marc als licitadors, a les empreses que resultin adjudicatàries, i una vegada produïda aquesta adjudicació, se cedeix el contracte, diguem-ne, que retorna a l'ACM, que actua com a òrgan de contractació, i que els interlocuta, diguem-ne, directament tant amb els ajuntaments adherits
que s'adhereixen a aquests acords marc com amb les empreses adjudicatàries. A partir del moment que l'acord marc és cedit a l'ACM, que se subroga, diguem-ne, en tots els drets i obligacions com a responsable, diguem-ne, d'aquests acords marc. I això és tot, perquè veig que ja són passats dos quarts de dues i, per tant, sembla que hi ha algunes preguntes, doncs, si voleu, mirem de donar-hi resposta. Perfecte, doncs passem a les preguntes. Recordar que podeu preguntar la pregunta de manera escrita a Questions and Answers o podeu fer-ho de manera... aixequeu la mà i us obriré el micro i podeu fer-ho a veu. Primer tenim una pregunta on diuen que si disposem d'algun model de reglament de patrocinis. No, reglament de patrocinis. No sé exactament... Perdó. Se'm sent? Sí, no? No sé exactament a què es refereix el reglament de patrocinis. Sí. Si la persona que ha fet la pregunta pot aixecar la mà i li dono la veu, sí. Llavors respon la pregunta. Seguim amb les altres preguntes. Pregunten si les associacions que no formen part del sector públic, o sigui, les associacions no formen part del sector públic de cap administració, si no ho estableix una llei. Perdona, que hi ha soroll a l'oficina. Aquestes associacions no formen part del sector públic de cap administració si no ho estableix una llei. Exacte, perquè les associacions no estan adscrites a cap administració. De fet, no deixo de dir que és una qüestió controvertida i justament perquè hi ha poca regulació específica en la matèria, doncs hi ha dubtes sobre aquesta qüestió. I, a més, us haig de dir que la IGAE, la Intervenció General de l'Administració de l'Estat, ha inclòs l'ACM en l'inventari d'ens del sector públic institucional, però, i a més, si bé és una, diguem-ne, una sectorització incompleta, perquè la mateixa fitxa ho estableix així, en principi l'assigna al sector públic de la Diputació de Barcelona. El que passa que és una qüestió que tant la Diputació de Barcelona com la mateixa ACM ja s'hi ha mostrat la seva oposició i estem, diguem-ne, en tràmits de demanar que es retiri d'aquest inventari, perquè aquí la dada rellevant també és que la Federació Espanyola no hi és i tampoc les federacions territorials no es troben en l'inventari dins del sector públic. No? Hi ha tot un argumentari que té a veure, doncs, també amb criteris de comptabilitat europea, pel qual nosaltres defensem que no formem part del sector públic i bé, aquesta és la nostra posició i avalada, doncs, també per altres, diguem-ne, per altres valoracions de caràcter tècnic que s'han fet a la qüestió, però certament és una qüestió controvertida. En tot cas, no estem adscrits a cap administració. Però cal dir que sí que hi ha algunes associacions d'ens locals, que suposo que en el seu origen ja ho devien fer d'aquesta forma, i estan sectoritzades, estan adscrites a ajuntaments. I en aquest sentit, doncs, actuen com si fossin un ens, tot i ser associacions d'ens locals, estan integrades en el sector públic d'un ajuntament dels que en formen part. Però no és aquest el model o no és de la Federació de Municipis de Catalunya ni tampoc de l'Associació Catalana de Municipis. Perfecte. Ara posaré la qüestió pel xat perquè tothom la pugui llegir, perquè és bastant llarga i així tothom pot seguir-ho millor. I ara la llegeixo. Pregunten que, bueno, fa un escrit i diu, segons les seves pròpies manifestacions a la seva pàgina web, l'AMI, que és l'Associació de Municipis per la Independència, és una associació vàlidament constituïda a l'empara del que estableix el decret 110/1996 del 2 d'abril. Pel qual regula el règim d'organitzacions associatives dels ens locals de Catalunya, inscrita en el corresponent registre d'organitzacions associatives en els ens locals de Catalunya amb el número d'inscripció, tal. No s'ha instat contra l'AMI cap petició de nul·litat en els seus estatuts, ni de la seva legalitat. L'adhesió d'un ens local comporta, entre d'altres, l'obligació de pagar la quota corresponent. Això és el que fan la majoria d'alcaldes i alcaldesses. Complir amb les obligacions com associats a una associació vàlida.
pel que fa a les resolucions del Tribunal Superior de Justícia i del Tribunal Suprem sobre l'AMI, el que hi ha són resolucions que afecten a determinats ajuntaments concrets. I en tot cas, en aquest moment encara estan pendents del Tribunal Constitucional. Llavors ens passa un cas. Diu que el fet és que el jutjat número 5 de Vilanova i la Geltrú ha arxivat la querella presentada contra l'alcaldessa de Cubelles, Garraf, Rosa Fonoll, pel pagament de les quotes a l'Associació de Municipis per la Independència del 2019 al 2020, a petició de la mateixa Fiscalia, perquè considera que no hi ha indicis suficients per continuar amb el procediment. Qui va ordenar el pagament de les quotes amb reparament de la interventora municipal? Entenent l'anterior, entén que l'interventora o interventor municipal ha de reparar igualment aquests pagaments? No, jo sobre això no em pronuncio, perquè no em correspon a mi determinar si formular un reparament. Jo he fet referència a aquesta sentència del TSJ no per entrar en la qüestió concreta de l'AMI, que té tota la seva pròpia, diguem, problemàtica, i a més també som coneixedors, hi havia una derivada penal que feliçment doncs, sembla ser que ha decaigut i que és una qüestió que encara no està resolta de forma definitiva. Però a mi em semblava interessant, en la mesura que en matèria de associacions de municipis hi ha molt poca jurisprudència, hi ha pocs pronunciaments específics que determinin doncs, quines són les finalitats que poden tenir aquestes entitats, em semblava interessant veure com el TSJ ha establert uns límits a la possibilitat de, diguem-ne, o a l'exercici del dret d'associació per a finalitats que, segons diuen ells, s'escapen, diguem-ne, de l'interès específic del municipi, que és el que correspon, diguem-ne, el que correspon donar-hi resposta des de l'ens local. No? I en aquest, en el cas de l'AMI venien a dir que ja sense entrar, com deia abans, amb la constitucionalitat o no de les finalitats de l'AMI, sinó que venia a dir que atès que les seves finalitats tenen com a àmbit d'aplicació i d'interès el que és tot Catalunya i no de forma específica als ens locals, doncs consideraven que estava fora de les competències d'un ens local la possibilitat d'associar-s'hi i de pagar la corresponent quota. Jo, en aquest sentit, l'he posada com a referència de dir com s'ha pronunciat un tribunal, en aquest cas el TSJ, respecte a quins són els límits del dret d'associació dels ens locals en relació a les finalitats d'aquestes associacions. I ara entro en tot aquest debat referent al que és el funcionament, l'existència de l'AMI i a la possibilitat o no, o a l'obligació que tinguin els interventors de formular i reparament.